Vale, sí, ja ho està gravant. Vale. Bueno, posau un dia més, tornar-hi. Hem de tornar al col·le. Ara ja sabem jugar una mica, ara ja hem après alguna cosa en aquests anys. I després de, crec que farà 2 anys que vam fer els primers anàlisis aquell hivern que s'escoltava bip de fons. Esperem que no s'escolti bip ara, però bueno. I això vam fer Bretònia i els Foscos, 2 llibres que més dispars impossible. I perquè era el que jugàvem llavors, doncs ara farem anàlisis de llibres de Warhammer. Efectivament. Començarem per Imperi, també la idea és fer orcs i goblins, quan trobem un altre esgarrapar de temps. I el format serà el mateix que l'altre. Seran 2 parts, la primera analitzarà una mica les tropes i tot, i la segona analitzant objectes màgics, personatges especials, i fent un últim comentari del que és com l'exèrcit, de com funciona i coses d'aquestes. I us donarem una mica d'insight, ja que fa un temps que juguem i que remenem una mica, i nosaltres ara ja creiem que podem dir alguna cosa sobre el que és jugar Warhammer. I de fet fins i tot estaria guai. Hi ha altra gent que ho fa, que és com presentar una llista de 1.500 punts. Mira. Que tu diguis, això és Imperi, sense fer com coses rares i comentar una mica aquella llista. Doncs mira. I també ensenyem miniatures, que sempre està guai. Doncs per la segona part, quan ho tinguem tot posat sobre la taula, també us presentaré una llista que és com la meva estàndard i comentaré una mica també a defensar perquè és com és, no? Però bueno, Imperi. Va sortir el 2000, aquest llibre, que va ser a l'octubre o al novembre. Sí, no? Just amb la caixa. Sí, la portada suposo que és un Gallagher. És un Gallagher de manual, que de fet també fa la de 7ª, i vull dir... Aquest ha estat guapo, sense el cas. Sí. Aquest se'l va a tresos, No. Aquest és el porta de batalla, aquest xapa tresos, perquè no pot portar escut, pobret. Però sí, o sigui, és un Gallagher en tota regla, vull dir, aquí aquests... Maleficarum, és que el comet aquí... Ja. No. Però bueno, aquí les fotos ja es veu que ells ja sabien el que era jugar Warhammer, que és Imperi contra orcs, que és el que trobareu a les taules de la Garrotxa. Això és d'aquella foto que vam fer clàssica de Mundos de Warhammer, que hi ha com aquesta foto en 3 bilions d'angles diferents, que estem pensant en recrear-la. I aquí si jugues al tren d'artilleria de Nul, la llista alternativa... O sigui, jo aquí només veig rates contra rates. Ja. És increïble. És curiós aquí. Sí. Hosti, 2 morters, 2 salves, 2 grans canons... Rates peleando por un churro, Ja. Tu, Brad, que vostès són grup de comandament, dic això. Que es pot fer, que parlarem del que vostès són grup de comandament. Aviam. I res, aquests edificis clàssics que van fer per 6ena, aquests 3 sí que van ser una mica els únics que van treure, això és com un accessori de Forge World, que van com tonejar una mica, i llavors aquestes són les coses que van fer amb el pack aquell de Plasticar extret, que és com, no compro Plasticar, compro la Muralla Citadel i la desfai per fer això. Però bueno, quan corres a Workshop... No. Bueno, però és un clàssic també, i l'època aquesta dels turons aquests enllisats de 6ena, que... Bueno, aquí tenim un Adrian Smith en tota regla, de Luthor Hassen, el fill de puta més dur de l'Imperi, en primera plana. Vull dir que, bueno, aquest també tocarà recrear-lo, perquè... I aquesta tampoc és la il·lustració guapa de Luthor Hassen. Bueno, té la de l'home bèstia arrencat, però aquesta a mi m'agrada bastant, la veritat. A caballo regalado. Sí. Ja li agradaria a Luthor Hassen així. Però bueno, anem una mica... Qui el va fer? En Cavator, evidentment... I la resta, els grossos, no? En Presley, en Thornton, en Pirinen i l'Stillman, vull dir que estaven aquí tots ficats, i efectivament, Gallagher. Vale, bueno, Imperi, anem pam a pam, vale? Vull dir, Imperi al final és... Aquí ens foten tot el seu supertext, tots el coneixem, el que és l'Imperi al final, vull dir, regne dels homes, aquí no hi ha salvacions per armadura, vull dir, salvacions especials de la dama, tots tenim pólvora... El coratge base és 7 i anem a jugar, no? Vull dir que... Perfil humà. És perfil humà base, vull dir, quasi que diríem que és la facció humana en la que es basa com la línia base de la resta del joc. Vull dir, crec que després quan comencem a mirar perfils, però moltes coses de Warhammer es poden comparar. Sí, jo crec que ja podem arribar aquí. Ja podem acabar d'arribar-hi. L'Imperi, John. L'Imperi, l'exèrcit imperial, quina és la base? Quins són els fonaments sobre els quals edifiques el teu castell? La tropa estatal, que altrament podríem dir espadatxins.
vale? Però la tropa estatal és la infanteria imperial bàsica, vale? Que ve en tres variants, vale? Que cada una té les seves coses, però la tropa estatal és aquest perfil base, no? De moviment 4 polzades, habilitat d'armes 3, excepcions, projectils 3, que tampoc ens importen, 3 de força, 3 de resistència, iniciativa 3 i lideratge 7. I un atac. I un atac, però bueno. I lleugera, generalment lleugera. Llavors, clar, aquí ja tenim la base d'això, que això sol venir a costar 5 punts, llavors 6 punts per l'equipament i 7 si tenen escut. Llavors, això ja és la tropa base més base del joc, que després aquí podem comparar-ho amb tantíssimes altres coses. Vull dir, veiem el que val un Goblin, perquè a un Goblin li baixes 2 punts al lideratge i baixa... Un punt d'habilitat d'armes. Un punt d'habilitat d'armes i et baixa 3 punts de cost. I Bretònia, 3/4 del mateix. Llavors, bueno, les tropes estatals són una mica l'espina dorsal de tot, no? Vull dir que sempre quan comences un exèrcit d'imperi, generalment serà un exèrcit on la infanteria importa, i importa molt, i és la base de tot. Després mirarem també per què és tan important, però bueno, al final les tropes estatals... Tu, però, per què han ficat el compte lector aquí? No ho sé, no hi ha el capità. És com, no, et fico directament al compte, perquè és un tonto, saps? No, és un tolai, pobreta. Després en parlem del compte lector, hi ha molt a què parlar. Però hi ha un tema també, jo crec que abans d'entrar amb la xitxa de les tropes, també és com, al final tenim la base de tot, són les tropes estatals, que és això, que són alabarders, espadatxins, llancers, arcabussers, i no sé per què no hi han posat els ballesters aquí, però bueno, sí, perquè els posen a la secció de milícia, és veritat. Però bueno, aquí està. Que si has de ficar també els arquers i tot. Clar, però perquè aquells, o sigui, perquè és un tema que els foten a milícia, perquè es feien amb el kit que va sortir de Mordheim, de milícia, els tios amb 2 armes, tenien les ballestes i els arcs. Els arcabussers Tretallell també. Perquè quan va sortir a cinquena van treure un kit de braços per fer arcabussers de metall. Sí. Però bueno, suposo que quan va sortir la caixa van fer els de plàstic, els van ficar aquí al final. Però bueno, o sigui, serien aquestes, no? Llavors és com, la base de tot és, tenen aquest perfil, armadura lleugera, l'alabarder té una alabarda, puja força 4 a 2 mans, vaja. El llancer té una llança, els hi pots pagar un escut per un puntillo més i acaben valent 7 punts cada un, i l'espadatxí, la tropa premium de les tropes bàsiques del joc, que és un tonto que val 7 punts, porta lleugera, porta escut, té habilitat d'armes 4 i té iniciativa 4, que això vol dir que generalment la resta de tropes bàsiques del joc, si no són elits èlfiques o del caos o coses així rares, li aniran a 4s, i... Ell gairebé sempre anirà a 3s contra tothom. Ell pràcticament sempre anirà a 3s, no té molta força, però tampoc vols que mati, el que vols és que sobrevisqui. Que faci parry. Exacte, perquè tenim lleugera, escut i parry, llavors salva el parry 4s. salva 4s. I en combats perllongats, que això és important, la iniciativa 4, que no la tenen ni els cavallers, vol dir que generalment picarà abans que la resta de tropes equivalents. És raro que li donin el punt d'iniciativa, el punt d'iniciativa no el paga. Bueno, o sigui, podríem discutir si no paga el punt d'iniciativa o el punt d'habilitat d'armes, però la iniciativa és rara perquè no hi ha cap altre perfil humà en tot el llibre que tingui iniciativa 4. És que, de fet, crec que així com l'únic que té... És com racial, perquè els golems nocturns, per exemple, canvien un punt de lideratge per un punt d'iniciativa. Alguna cosa d'aquesta rara. L'espadatxí imperial és una raresa en aquest sentit de que val 7 punts i hauria de tenir iniciativa 3, però li donen 4. O costar 8 punts. O costar 8 punts, però li donen 4. Vull dir que, bueno, són aquestes coses que tampoc... Diríem que la iniciativa tampoc sempre és tan rellevant, perquè contra tropa que salvi bé o que tingui una R alta, tampoc és el mal que els hi faràs. O sigui, realment, iniciativa alta és bona si també en tens força molt alta i no dus arma a 2 mans. Que és com si ets un orc negre amb 2 armes de mà, si tingués iniciativa 4, repartiries hòsties com pans. Perquè normalment la gent que té molta iniciativa solen ser elfs, que tenen força 3 de... I crec que no hi ha cap elf amb força 4 de base. Els lleons blancs, que poden lluitar amb arma de mà. I tenen iniciativa 4 o 5. I si no, els mestres de l'espasa, perquè quan tenen la seva regla de mestres, per això són mestres de l'espasa. Serien novells de l'espasa. Però bueno. Però, clar, o sigui, llavors al final l'espadatxí el que té l'única diferència és aquesta, que la iniciativa en alguns casos de nínxol contra tropa molt més justa i tropa, diguem-ne, lleugera, com goblins o coses així, si els piques abans, potser sí que mates algun abans no et piquin. Però bueno, al final, la base és això, tu t'agafes, no ens enganyarem, la teva base són els espadatxins,
poder algú una mica... I la subbase també. I la subbase també. I els reforços també. Ara hi arribarem. O sigui, la putada està que com tenen aquest punt extra d'habilitat d'armes sobretot, Sí. i no paguen l'altre sobrecost, i sobretot salven bé, perquè tu vols que això sigui una enclusa. Efectivament. Que et carreguin 10 cavallers escollits del caos i encara tinguis 5 punts per tenir 3 files, la bandera, potència i tot. Efectivament. Llavors, clar, si a part pots salvar una mica, perquè, clar, salvant a quadres és que fins i tot amb força 50 ataquen. Salves Encara a 6. salves a 6. Tota Encara la resta salves és com algú. el que va amb llança, no pots fer servir l'escut, o sigui, per tant, no fa el parry, salva a 5, per tant no salva, i els alabarders, que crec que... Directament... No, perquè o sigui, és arma a 2 mans. És arma a 2 mans. Que és com tens força 4, llavors, si carregues guai, poder per un destacament, que ja parlarem més tard dels destacaments guai, però per fer un bloc, a no ser que sigui per estètica, no val la pena. És complicat. Perquè amb un atac només d'habilitat d'armes 3, que impactaràs del 4, que si tinguessin 4 com els espadatxins, que encara impactes... Després diríem... Però clar, habilitat d'armes 4, la tropa base és com... Per mi és una cosa, aquí es van equivocar. No, amb habilitat d'armes 4, perquè és com... La tenen els cavallers, que són nobles, superentrenats i tal, igual que la cavalleria bretoniana, o la tropa èlfica, o tropa nanesca. Sí. Bueno, el caos té 5, però com es diu, els bàrbars del caos. Però clar, aquí un conoma tonto tingui això... Sí. Bueno, sí, és això, o sigui, i els espadatxins realment crec que haurien de valdre 8 punts i podrien tenir habilitat d'armes 4. Perquè llavors dius, pagues el Premium, jo els seguiria jugant, personalment, però sí que és això, que generes molta diferència. Sí. A mi realment, amb habilitat d'armes 4, entenc que volen representar que són lluitadors cos a cos, així com molt a prop, i el parry i tal, però que això al final és el parry. Amb habilitat d'armes... O sigui, fins i tot entenc la iniciativa. L'habilitat d'armes 4 crec que trenca com la dinàmica sencera del que és com la tropa base imperial. Perquè és tan abrumadora que és com encara que tinguessin 3 els voldria jugar perquè tens el parry. Perquè tenen el parry. Sí, és així. I llavors que tens el parry, a part sempre atacaràs primer perquè amb iniciativa 4 crec que això menys elfs i poder caos i algun Skaven atacaràs tu primer. Però clar, és que amb habilitat d'armes 4 és com tothom et passa impacte al 4 i tu gairebé impactes al 3. Vale que tens força 3, però és més el filtre de passar del 3 al 4 per impactar, que crec que és un 16,6%, que clar, això sumat a la teva salvació fa que aguantis molt més i clar, tot això va en detriment dels llancers, per exemple. Efectivament. O sigui, és com sortint de base dient, bueno, doncs els espadatxins són la millor opció de tropa i ja està, vull dir, no hi ha color. Llavors volem pagar espadatxins i volem pagar blocs grans. Si dius, hosti, casos una mica més de nínxol, podríem pagar llancers. Podries pagar els escut i valen el mateix que un espadatxí, l'enemic t'impacta 3, o sigui, t'impacta més fàcil i tu salves un punt pitjor, però guanyes la fila de darrere d'atacs. Llavors, en certs casos de nínxol contra tropa lleugera et pot rentar... Contra guerrers Skaven... Tropes imperials, goblins... Pagesos bretonians... Cavalleria lleugera... Contra elfs... Ja hi ha, faccions que et renten contra nans, caos i orcs i llagardaixos, jo et diria que no t'hi esforcis, però per exemple, morts també et renta i t'ajuda a acabar de guanyar el combat. Llavors, ja tenen un nínxol, els llancers, però si els espadatxins tinguessin habilitat d'armes 3, estaria tot bé, diguem-ne. O sigui, estarien tots igualats. Llavors, bueno, el que volem partir, però de base, és agafar una d'aquestes dues, això és la base del teu exèrcit, i fer mínim 2 blocs de 20 o de 25. Jo ara personalment m'agrada de 25 perquè tens molt de marge de que et matin xusma abans no comencis a perdre files i abans no comencis a haver de fer pànics. Tot i que després és molt més complicat maniobrar. Això és veritat. I més si feu frontal de 4. Sí. Que és com, jo aquí som molt de fer frontal de 5. Sobretot jo. Perquè el comand queda centrat al mig i queda molt més maco. Queda guapo. Però ara últimament també ho estem fent perquè és el quadrat imperial de 5x5, són 25. Però clar, si jugues 4 per 6, que serien 24, clar, arriba un punt que és com si vols pivotar, te la lia molt. Has de moure tant que segurament, depèn de com siguin les taules, o t'estimes contra algú teu, o et menges un bosc i ja et quedes clavat. I llavors han d'anar molt més lliures. Però clar, com alhora tens els destacaments, a no ser que juguis. També és com... Aquesta edició està pel que hem anat veient i tot, que és com jugar a sisena amb escenografia és una mica una anomalia. Perquè si vam jugar un descampat, 2 boscos, 2 turons, batalla campal, 3 partides, 1.600 punts. I vinga, i això en vena. Llavors, clar, que és com a una batalla campal, l'exèrcit imperial és superior.
Sí. O sigui, a menys escenografia és més capacitat de maniobra i més pots fer. A més escenografia... I pots fer un tren llarguíssim de frontal de 4 amb 6 files per això. i no et molestaràs. Clar, i és com hi ha exercicis com aquests, o orcs i goblins que peguen moltes tropes que tenen molt d'avantatge, i en canvi, a més polar a la taula, doncs altres exèrcits com, jo què sé, llangardaixos, que són gairebé tots fustigadors, silvans i aquestes aberracions de finals d'edició... De setena, directament de setena. Que ja no surten d'en Pirinen, doncs clar. Llavors això és una cosa que és com també a tenir en compte, i també perquè això és com principi d'edició. Sí. I tenien pensada una manera com inicial de jugar, que era més de blocs i aquestes coses, menys fustigadors, que és com orcs no tenen pas fustigadors. No. O màxim donant com a cada exèrcit una unitat de fustigadors. Sí. Que això és una cosa que hem de comentar també, que és com aquests 2 llibres que ara analitzarem, com que van ser els de principi d'edició, són els que estan fets, creiem, seguint com més la idiosincràsia de lo que Pirinen va dir. Això és sisena. Clar, això és com la columna vertebral. Es pensa així. Tens coses bones, tens coses dolentes. Per exemple, imperials tenen accés a fustigadors, exploradors, però només una unitat. Orcs i goblins directament no hi tenen accés. Però tenen altres coses, que per exemple Imperi no té. Llavors, animositat. Però després començaran aquests llibres més de segona tongada, després de la onada inicial. Que ja comença, bueno, bàsicament és el símptoma de l'estrella del rock, que és com cada exèrcit sempre ho han fet per ben deixar, que en sabem aquesta cantarella. Però al final més, i al final és com, vale, tens imperi, regla especial que tens, destacaments. Sí. Orcs i goblins tens com aquestes cadenes de pànics que pots ignorar el pànic del que és més petit que tu, perquè és una autocràcia. I el gegant li suda tot. A més altes i més gros, més més orc. Però tens animositat, que és dolent, i tens trinxat, que és dolent. Llavors, clar, acabes tinguent exèrcits que ja venien d'altres edicions, que no negarem, però com llangardaixos, que tens quasi els 2 atacs perquè són depredadors, que tens la sang freda de tot l'exèrcit, que tires amb 3 daus, que tens les postes d'ous, aquestes que els fan millorar... Els que carreguen a través de fustigadors, més petits... Clar, saps què vull? Sí, atacs enverinats per aquí, per allà, o sigui, vas com sumant moltes coses... Sí, acabes tenint moltes regles. Que ja a partir com del 2002, perquè amb els elfs encara no. Perquè els elfs foscos, per exemple, que jo sóc un veterà general d'això, no tenen gairebé regles especials. D'exèrcit és com, vale, odies els elfs, punto. Quan tires màgia, sumes, punto. Però tot l'altre és com màxim tens, jo què sé, butxins, cop letal, guàrdia negra, tossuts, odi etern, tal. És res, és molt poc. En canvi, jo què sé, Bretònia, vale, tens la dama, odies els... Bueno, és com els pagesos se la suen, tal, i van donant més regles especials. Llavors veureu, és com, no, Imperi i orcs, allò és com un descampat. És a caraperro, és Warhammer genuí. I per això ens agrada tant, perquè hi ha molt poques regles especials i bàsicament has de jugar a posició, no has de jugar com a intentar buscar el combo. Que la cosa que és, això és molt més moviment Hammer i a més, per jugues l'exèrcit és més fer combos. Sí, o sigui, i és com realment ens agrada a nosaltres entendre el joc després dels anys ja que portem jugant a Fantasy, que de cop és com dir, vale, tens un exèrcit per començar, que això és molt important, el lideratge 7, perquè Imperi i orcs són l'exèrcit de lideratge 7, i això et carda que flipes, perquè si surts de la bombolla, et maten el general, comences a patir terrors, patir pànics, ho pateixes moltíssim. Llavors això et castiga el fet de jugar allò a saco. Sí, en plan, has de jugar molt conscient del que pots fer, del que no pots fer, com estalviar-te pànics, les unitats grans t'han de matar molta més tropa per causar-te un pànic i llavors t'està fomentant que facis blocs, etc. Llavors, clar, realment són exèrcits que quan aprens a jugar a Warhammer i entens com va sisena, a nosaltres ens agrada perquè et recompensa com molt la manera de dir, vale, he entès com es juga, he entès com t'has de posicionar, moure, és molt divertit i recompensa molt el sentit de dir, entendre com es juga l'estratègia, de dir, jo em sento molt més, no sé com dir-ho, realitzat com a jugador de fer una partida d'imperi o una partida d'orcs contra qualsevol altre exèrcit, que no pas jo sortir en Bretònia i dir, tiro cap endavant i guanyo. Perquè allò a mi no em diu res, ara ja personalment. És com a mi m'agrada que la meva puta xusma tingui lideratge 7 i no salvi poc. Llavors, això és Warhammer i la resta són tonteries, vale? Són Imperi i orcs. Els elfs, nans i elfs foscos són aquesta primera tongada també que van entrar, que ja comencen a tocar coses una mica. I també els vampirs, que jo sé que no sé què es van fumar quan va fer els vampirs, realment. Vampirs, tela també, però clar, després ja comencem els Cavens, que comencen a pujar el llatge nou la tropa per les files. Caos, llagardaixos,
Què més hi havia? Homes bèstia. Homes bèstia, Camry... Bueno, en plan, ja comences a tocar coses que de cop la tropa passa de pujar de lideratge... Bueno, vull dir, canvia, diguem-ne, el disseny de joc. Però bueno, ara mateix estem aquí, anem a parlar de com pots guanyar amb aquests homes vestits en pijama i anirem veient, vale? Però vull dir, aniran sortint aquests punts també del que és jugar a Warhammer, Vale, bueno, doncs això, bàsicament. Tema d'això de tropes, hi ha una altra cosa també que hi ha gent que li passa, que és com els regiments de tropes estatals, entre els quals ara crec que no s'inclouen els arcabussers, és a 2.000 punts, si el teu general és un compte lector... Sí que s'inclouen. Pots portar... Ah, sí que s'inclouen els arcabussers, vale. Pots portar un estendard màgic de fins a 50 punts, que tothom sap quin és, que és l'estendard del Griu, que ja en parlarem. Però us ho dic perquè a vegades hi ha gent que 1.500 punts els hi carda i no li podeu cardar. Heu de tenir un compte lector de general. O sigui, heu de jugar a 2.000 punts a 2.000 i tenir el compte lector. Si voleu fer 1.500 punts heu de pagar un capità que s'hi porta estendard de batalla i es porti ell mateix l'estendard i li puguin xafar ben xafat. Vale? Llavors, bueno, això són aquests primers 4 perfils. Ho hem explicat tot i ara ve la milícia. La milícia. La milícia es fa amb aquell kit de Mordheim multicomponent que estan tots així. De la companyia lliure. Que costa un piló d'encaixar. Vale? La milícia bàsicament és la xusma que ha d'acompanyar el que és les tropes estatals. Vale? Generalment no tenen armadura i és el mateix perfil, l'únic que canvia són les armes que tenen. Vale? Llavors tenim arquers, que són els nostres fustigadors, que són tios amb arcs que arriben a 24 polzades / 60 centímetres de força 3, i són tots fustigadors. Ballesters, que la ballesta és una arma molt bona, que arriba a 30 polzades o 75 centímetres, que et permet disparar molts cops a on no t'arriba un arcabús. Vull dir, hi ha molta gent que juga a l'arcabusser que és com... per hàbit. Hi ha molta gent, que això ho he vist bastant, hi ha molta gent que quan comença a jugar a Imperi diu uah, jugaré arcabussers, uah, força 4, penetració, no sé què i tal, i ha estat 3 torns que ningú se li apropa, efectivament, esperant disparar, i en canvi, des que jugues ballesters, des de gairebé que el primer torn, comences pum, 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 pum. I hi ha una cosa molt important dels ballesters també, que és com la seva arma, com que és a 30 centímetres, 30 polzades, 75 centímetres, clar, la meitat és molt més endavant del que sembla molts cops. Llavors, quan les línies es troben, tu molts cops pots atiar i estàs a curtes. Clar, aquests tios van a 4 molts cops i queda allò, una unitat de merda, o li vols disparar per al següent torn, acabar-la de carregar i treure-li una fila. Aquests tios són, valen el seu pes en or. O aguantar i disparar. Efectivament. Vull dir, són uns putos jefes. Vull dir, els ballesters són un sleeper hit i molta gent no els juga i realment està molt bé l'arcabusser, Però molts cops, amb força 4, fotre-li un menjo a la penya a salvar, ja fas prou. Però és que realment, a no ser que facis un spam per matar cavallers de pólvora, jo crec que és com... és que ningú salva. No. O sigui, o salves a dosos o no salves. O no salves, o vas amb boles. O el pitjor, salves a sisos. Jo preferiria que els orcs anessin amb pilotes. I vols que anessin un punt menys. I que costessin un punt menys. Ja. Perquè, total, un atac de força 4 ja t'ho treu. Saps què vull dir? I els alabarders tant de bo anessin amb pilot a picar. Clar, que és com per això els orcs salvatges són tan bons, perquè no tenen la 6 d'armadura, tenen la 6 d'invulnerable. Això sempre ho tens. Sí. O sigui, pot tocar, però en canvi l'altre és com, bueno, si vas... Jo entenc que si ets... Però clar, és que a no ser que sigui un nan, però clar, el nan ja va salvar 3 o 4. Ja és diferent. Però clar, els que van empesant molts o van amb lleugera gairebé tots, o lleugera i escut, orcs que no porten res, els orcs negres, lo màxim que salven poder són els senglars que van a 3, que aniran a 4, però bueno, és que poder per això tens el canó. Sí. Però amb força 4 va que xuta, perquè feriràs gairebé tots, el 3 al 4 i gairebé que no salva. No, i estan superbé perquè és això. I en canvi, per exemple, l'arcabús, posem l'exemple contra orcs, però que és com, clar, des del primer torn ja has disparat les ballestes, fotràs 2 trets al primer llargues, al segon a curtes, i en canvi amb els arcabussos gairebé sempre fotràs 2 trets de llargues i aquest menjos a l'armadura és que te la sua, tens força 4 igual. Saps què vull dir? Estàs fent com un overkilling, o sigui, estàs com massacrant en tema d'armadura, que poder contra els genets de senglar sí que va bé, perquè vas del 4 al 5, però clar, és contra una unitat de tot el llibre. Sí. Que és com si has de jugar contra Bretònia, fot-li gas. Si has de jugar contra Caos, fot-li. Però si no, jo per això un dia... Ballesters, com a opció general, estan superbé, perquè és com... I tenen un altre tema, que és com contra cavalleries lleugeres, molts cops a l'arcabusser,
potser no et podrà aguantar i disparar, perquè la cavalleria lleugera estarà massa a prop. I en canvi el ballester No, però això, té més abast. això va amb la distància de moviment de l'altre, Clar, però, bueno, ja, però no, clar, o tu sigui... des de 15... Sí. No, Ja t'entenc. Però és com tu pots aguantar disparar amb una pistola. Sí. Però bueno, vull dir, ballesters molt sòlids, vull dir, els podeu fer servir, i després hi ha companyies lliures, que són els típics esparregats que van amb 2 armes, vale? Aquests estan molt bé, hi ha molta gent que els fa servir, sobretot de destacament, i bàsicament perquè tenen 2 atacs, vale? Vull dir, van amb pilota picada, vull dir, no tenen armadura, no salven amb res. Ojo, vull dir, perquè hi ha gent que els porta sempre com a destacament, que carreguin per al flanc, clar, no salven, llavors molts cops l'enemic li interessa més cascar-te companyies lliures que no picar-te tropa estatal, perquè almenys la tropa estatal tindrà escut i armadura. Llavors, clar, les companyies lliures realment poden estar molt bé a matar coses lleugeres amb R3, com goblins, com elfs, altres tropes imperials i tal, eixams, per exemple, tu els hi carregues i comencen allà a fer així, i ojo. O sigui, que és com aquests, si jugues llancers, fica'ls aquests de companyia. Sí, perquè vol dir que aquells per matar llancers xusma. estàs fent counter a un exèrcit que saps que no té R4, però clar, si jo carrego amb guerrers del caos, amb alabarda, el que sigui, a un bloc d'espadatxins i em fas la contracàrrega i vas amb aquests pel flanc... Vols matar aquests. Que és com m'has donat 4 atacs, si és un bloc de 7, m'has donat 4 atacs o 5... Sí. Que vas a tresos i no salven. Que aquests, que van a 4 5 i jo salven a 5 o 5 o 4, no faré res. No. I jo faré 5 baixes. Sí. O 4 baixes. Vull dir que estan molt bé i de fet els podeu fer servir també amb unitats més petites. A vegades la gent els fa servir, són molt barats, s'ha de dir, valen 5 punts, ja tenen la segona arma pagada. Llavors en pots jugar com a destacament 5 per 25 punts i hi ha gent que els fa servir per guardar dotacions de màquines de guerra o enviar-los a pillar quadrants. Poden matar snotlings, poden matar eixams, vull dir... Estan per lo que estan, vull dir, si necessites parar una càrrega, necessites parar un bloc de cavallers, tenim una cosa, que són les tropes estatals, aquests tios tenen una altra feina, però també estan molt bé. Es trinxen elfs, es trinxen goblins, vull dir que estan guais, les companyies lliures, i tenint en compte que són la nostra tropa més barata, val? Vull dir que a vegades, per acabar de rodonir punts, no t'entraran certes coses, podeu jugar una unitat grossa. Però clar, què passa? Guanyen fent atacs. Llavors vols fer-los enfrontar el gros, pagar-los el comandament complet, no poden dur destacaments, llavors sí que és una unitat una mica rara en aquest sentit. Llavors, com generalment el seu lloc estan els destacaments, que ara anirem a parlar dels destacaments finalment, crec que ara ens posen la regla, però bueno, per tenir-ho en compte, vale? I l'altra cosa que és com, per exemple, si juguéssiu contra morts i tal, aquests, amb un... com es diu? Amb un monjo guerrer d'aquests, un sacerdot guerrer. Sí, un sacerdot guerrer. Clar, això, que et baixaran amb el comand, seran un frontal de 5, seran 9 atacs de tropa. Clar, si li dona odi, clar, i treus molt més suc. Sí. Perquè al final tothom, menys cavallers del cercle interior i flagellants que van a part, tothom té força 3 en aquest. Sí, tothom té força 3. Tothom té força 3. Llavors és com poder la manera com per més apretar-los és allà amb un sacerdot guerrer. Que de fet és bastant temàtic, perquè t'estàs fent com la xusma sigmarida que va a cremar una bruixa, vull dir que podeu perfectament tematitzar-ho. Vull dir que sí, realment amb un sacerdot guerrer també contra certs armis poden tenir el seu nínxol i això, tropa que tingui pitjor combat que ells, només se m'acudeixen esquelets zombis i goblins i homes d'armes bretonians de setena, que clar, vas a tresos... I esclaus Skaven. Esclaus Skaven, és veritat. Llavors vas a tresos i a quadres, llavors si no salven gaire, encara els hi feu un xafastre i el més interessant és que aquest puguin buidar frontal perquè ningú se t'hi torni, perquè com que no salven, encara després te'n maten de tornada i encara perds. Vull dir que, bueno, companyies lliures és això. Llavors, efectivament, ara arribem a la part heavy que dèiem de les regles, vale? Que és la regla d'imperi, vale? que és el destacament. Això, explica-ho tu. Top a mi, vale? Això és el curs de... com es diu? Ja em sortirà cantant, vale? És el curs de lleis aplicades. Vale? Això us ho heu d'aprendre, però com el que està primer de carrera per ser advocat, vale? Perquè el destacament és la vostra columna vertebral de tot, vale? I us dona la vida. Vale? Destacament és el que fa que les tropes imperials, que estan bé però tampoc són top tropes, puguin guanyar contra adversaris molt més heavies que ells. Vale? Llavors, què és un destacament? El destacament bàsicament és una unitat que acompanya una unitat més gran. Vale? Llavors vosaltres podeu pagar una unitat que ha de ser tropa estatal
o gran espaser, vale? Que ja encara no hem arribat als grans espasers, però bueno, ja hi arribarem. Però tropa estatal que han de ser alabarders, llancers, espadatxins o arcabussers, vale? O grans espasers. Llavors vosaltres pagueu tanta quantitat d'aquesta tropa, vale? I el destacament podeu pagar un o dos destacaments i cada destacament pot ser de fins a la meitat d'efectius que la unitat mare. Vale? O sigui, si porteu 20 espadatxins, podeu portar un destacament de 10 i un destacament de 10. Vale? Llavors, això el que us permet, els destacaments, pot ser pràcticament qualsevol tipus de tropa menys grans espasers i flagel·lants, vale? I això són el que en diem unitats mare, vale? El que en anglès en diuen mainstay, i després, o independents, i després hi ha els destacaments que són les unitats que les acompanyen, vale? Les unitats acompanyants. Llavors, les unitats acompanyants poden ser qualsevol tipus de tropa, menys grans espasers, ni flagel·lants. I després unitats mare poden ser totes les tropes estatals, els grans espasers, però no podeu fer ni ballesters, ni companyies lliures, ni arquers que siguin companyies mare, vale? O sigui, ells, diguem-ne, estan fets per acompanyar altres unitats. Llavors, bàsicament, un cop dit això, un cop tu comences a jugar, quan tu et fas la llista, pagues la unitat, pagues els seus destacaments, i aquells són els seus destacaments, només els d'aquella unitat. Es despleguen junts. Quan comences la batalla, poses la unitat mare i poses els dos destacaments a 3 polzades, i això és com desplegar una unitat. Vale? O sigui, no són 3 unitats. Vale? Els desplegues tots junts. L'ordre en què vulguis, vull dir, poden anar uns davant dels altres, si et pots fer un tap guapíssim, vull dir, hi ha estratègies diverses, vale? Però els destacaments mai compten com a mínim de tropes bàsiques i no els hi pots pagar opcions, o sigui, uns llancers de destacament no els hi pots pagar l'escut, o uns alabarders no els hi pots pagar l'escut. Llavors, generalment aniran amb l'equip base, o sigui, la milícia anirà amb les seves 2 espases, els alabarders aniran amb l'alabarda de la lleugera i els espadatxins, com que ja tenen l'escut de base, aniran amb xapa i escut i espasa. Llavors, vale, classe, de què voldreu també els destacaments? D'espadatxins! Vale, gràcies. Vale, llavors, ja veieu per on va la cosa, però bueno, el tema dels destacaments és despleguen a 3 polzades, que ara són, què collons són 3 polzades? 15, no. 10 centímetres, són 10 centímetres, crec. 10 centímetres, com tingueu el vostre llibre, vale? Però són 3 polzades de la unitat mare. Llavors, els destacaments hi ha el punt perfecte, que és mai causen pànic a ningú. O sigui, ni altres destacaments, ni unitats principals, bàsicament. O sigui, els podeu tirar en un combat que perdin i el fet de desmoralitzar-se no causa pànic a ningú. I de fet, poder per això els voleu. Bueno, per redirigir. Efectivament. O sigui, però això ja és Warhammer avançat. Això veurem si us hem graduat de Warhammer bàsic, primer. Però tenen això i tenen una altra cosa, els destacaments, que fan servir el lideratge de la seva unitat mare. Vale? O sigui, els destacaments, si la vostra unitat mare porta un heroi o són grans espasers que tenen lideratge 8, el destacament passa a tenir lideratge 8. Vale? Que això també és bastant important perquè, jo sé, per exemple, heu d'intentar carregar un enemic que causa por, doncs el destacament també ha de tirar. Vale? Llavors el destacament, mentre està a 3 polzades / 10 centímetres de la seva unitat mare, té un seguit de regles, vale? Que ara hi arribarem. 10 centímetres és més que 3 polzades. Una altra victòria... Però això no en parla... Això, l'Agenda 2030 no vol que en parlem. Així que el govern d'en Pedro Sánchez ens té prohibit parlar d'això. Hi ha una cosa que és, podeu posar personatges independents a dins de destacaments. És una mala idea, perquè quan el fiques dins d'un destacament, el destacament es converteix en una unitat independent. O sigui que si perd un combat o pateix un pànic per projectils o el que sigui, sí que causa pànic a altres unitats, mentre hi hagi el personatge a dins. O sigui, porteu els destacaments sueltos, els personatges han d'anar a dins de les unitats grans, que és on suposo que poder t'han matat l'unitat a la qual anava el mag i per salvar-lo l'has de ficar allà per no menjar-te si ja no et queda res, si ja no et queda res, bueno, pots ficar-lo, però generalment els destacaments seran petits i si has perdut una unitat de 25 el destacament, poder et salva la partida, però bueno. Llavors, els destacaments, quan estan a 3 polzades, tenen 3 regles, vale? Que un és foc de suport, l'altre és contracàrrega i l'altre és càrrega de suport. Vale? Has d'estar, almenys una de les miniatures del destacament, a 3 polzades d'una de les miniatures de la unitat mare, vale? Per poder tenir aquestes 3 regles. Llavors, com funciona?
Càrrega foc de suport és senzillament aguantar i disparar, però quan algú et carrega la unitat mare, el destacament pot disparar la unitat que carrega la unitat mare. Vale? Llavors, com l'ha de poder veure, ha d'estar dintre del seu arc frontal, el clàssic, ha de poder aguantar i disparar per les regles normals, no pot estar fugint, però no tens el menys 1 per aguantar i disparar, perquè no t'estàs cagant a les calces, perquè no t'estan carregant a tu. Llavors, això està bé si et vindran i dius, hòstia, poder els hi trec una fila, si els hi aguanto i els hi disparo. Vale? Llavors, com podeu aguantar i disparar... Bueno, ja apareix gratis. És gratis, vull dir, està superbé. Llavors, això alguns cops ho podeu fer amb unitats, per exemple, que han d'aguantar flancs, o sigui, el que en diem una unitat mare amb els seus destacaments, això és un batalló, vale? el terme correcte. Llavors, com generalment podeu fer servir els batallons com grups d'unitats independents que a vegades fins i tot ni necessiten un personatge que les cuidi. Llavors, si esteu en un flanc, allà poder només us ve cavalleria ràpida o puta xusma goblin, o així dieu, vale, poder no tinc un personatge, poder no tinc allò, però tinc un batalló que és una unitat bastant gran, amb un destacament que dispara i un destacament cos a cos. Llavors, dintre de tot, podeu defensar aquell flanc bastant tranquils, et carreguen, els dispares, els estoves, i vull dir... Tot i que et diré que, per exemple, jo veig que si et carrega cavalleria, sí. lleugera, o d'aquesta que és com 2 files que tens arcabussers i tal, jo veig que està interessant disparar. Sí. Ara bé, com tu anules files abans de que ningú piqui, poder si et carrega un bloc, jo mai faria aguantar i disparar, sinó que faria la contracàrrega. Clar. Encara que sigui amb tropa de projectils. Clar, això depèn del que portis. O sigui, com que pots portar 2 destacaments i cada destacament fa una acció diferent, generalment, o sigui, el batalló mixta és portes un destacament cos a cos, que seran generalment espadatxins al millor, alabarders al segon o companyia lliure, després en pots dur 2 d'aquests o pots fer que un d'aquests sigui arcabussers. Perquè els arcabussers aquí sí que t'interessa, perquè generalment estaràs a la frontline i l'enemic, si et carrega el foc de suport, un arcabusser sí que arribarà. Un ballester no li fa falta l'abast extra. Llavors, clar, pots fer 5 o 6 arcabussers per tampoc pingar-te, perquè a la fila de darrere no la faràs servir per res. Clar, tu li baixes 6 tiros allà de gratis a 4 tresos, pum, en menys 2 a salvar, i poder li treus una fila, poder li causes un pànic. Llavors, el core, diguem-ne, del destacament, i que per això el volem, sobretot que sigui cosa a cosa, és la contracàrrega, que la contracàrrega ve a ser una cosa una mica, una anomalia, vale? Dintre del Warhammer, que és, tu et carreguen a la unitat mare, vale? La unitat mare aguanta, contem que no fuig per por i tal, vale? Has aguantat o has aguantat i disparat si són arcabussers. Llavors, tu declares en aquest moment, un cop es declara tot, tu dius, vale, el meu destacament et farà una contracàrrega, vale? Llavors, el carregant mou totes les unitats carregadores i un cop entres a la fase de moviments restants de l'enemic, es mouen tots els destacaments imperials, vale? Que han declarat contracàrrega. Llavors, si tenen espai per entrar, després de la fase de càrregues, que un enemic astut intentarà bloquejar-te perquè no t'entri el destacament, llavors tu efectues el moviment de contracàrrega. Què passa amb el moviment de contracàrrega? És una anomalia en el Warhammer carregant perquè no estàs obligat a anar per la cara que veus més. O sigui, sempre, si li veus ni que sigui un trosset de flanc, pots anar al flanc. Encara que dret allà hi haguessis de carregar pel frontal. Llavors, clar, és fantàstic, perquè bàsicament volem 8 o 10 tios perquè tinguin potència 5, encara que en matin 1 o 2 durant la fase de combat, per treure-li files al rival. I així és com Imperi guanya combats, perquè tenim 3 files, intentarem tenir potència, intentarem treure-li les files al rival i tindrem més 1 de flanc. I això és la panacea, o sigui, mentre l'enemic... Això és napoleònic. És totalment així, és com... Clar, aquí entra el joc real, que és com el teu rival, tu saps que tens aquesta eina, tu saps que tens aquesta eina. Llavors és com carregar a un batalló imperial full armat, és pràcticament suïcidi, a no ser que siguis una tropa d'elit, que diguis, vale, puc entrar, carregar-me 5 tios... El que també passa, que és com ara ho marco aquí amb el ratolí, que és com, per exemple, tot aquest espai buit, aquí hi haurà tropa. Això és Warhammer Academy. Clar. O sigui que això ho trobarem al museu del Warhammer. Però aquí no. Llavors és com segurament aquest ha carregat, aquí hi ha un altre bloc, aquest no pot pivotar perquè aquí hi ha un bosc. Llavors és una cosa que és com la contracàrrega pel flanc, és molt perillosa, però si jugues molta tropa sent imperial o el teu rival juga molta tropa i no els tens com arraconats, és molt complicat que es doni aquesta càrrega pel flanc. Ara bé, quan es dona és devastadora, perquè perds el combat. Clar, també si carregues pel flanc li dones atacs extra al teu rival, vale.
Però... Que aquí hi ha el tema, que fa una estona ja us avançàvem, que clar, és el tema de quines tropes vols de destacament, no? Clar, hi ha molta gent que gasta a la companyia lliure perquè cada tio et fot 2 atacs, tens frontal de 4 o frontal de 5, fas 8 o 10 atacs. Clar, està superbé si li buides tot el flanc, que ningú s'hi torni, encara que tingui llances, de costat no piques mai amb les llances. Llavors, si pots fer això, com aquí, que hi ha uns goblins de merda, això està fantàstic, li baixes 10 atacs. Però a veure, és com aquí hi ha 200... Aquí hi ha 200 punts imperials i hi ha 50 punts de goblins, vull dir que si perdem això, malament, no? Però, clar, hi ha el problema de dir, vale, què passa quan són guerrers del caos, nans, qualsevol cosa una mica dura, llagardaixos, es gira i et diu, jo no et pico la unitat d'espadatxins mare, jo et pico el destacament i te'n mato 6 o 7 o 4 o 5. Però fins i tot ara imagineu que aquest bloc fos de sauris. Clar, què passa? Els sauris amb arma és com... Tenen 2 atacs. Mira, ara mateix, que és com aquest, ja picaria, i ara mateix aquí, que és com 4 tontos, no faran aquí 4 ferides, no. perquè és habilitat d'armes 3, que vas al 4, i impacten 2, força 3, contra vas al 5, ferirà 1, que salvarà el 4. Efectivament. No fa res, i de cop i volta es tornen 6 atacs de força 4, o sigui... I encara el de la cantonada triaran el destacament també. Per això, perquè aquest salvarà 4 fent parry, aquest no salva res. Llavors és com et baixaran 3 bilions d'atacs, que llavors tota aquesta resolució que tu has tret per les files... Per les files la perds. Que és com... Les files les has anul·lat perquè es compta abans de res. Ara bé, a no ser que en juguis 10... Si te'n maten 4 o 5, ja no tindràs potència 5, ja no reclames el flanc. Efectivament. Llavors ja és un punt que no hi pots comptar. I a part, li has regalat ferides fàcil al teu rival. Llavors, sobre el paper, és com, joder, m'ha carregat pel flanc, que això a Warhammer Fantasy sempre és dolent. Ara bé, potser t'està fent un favor perquè no saps jugar. Llavors és com, moltes vegades el que aquí sempre parlen els capdills imperials, és com, no, jugo 3x3 alabarders o 3x3 espadatxins. Hi ha un tema que he trobat en plan fa poquet llegint al laboratori imperial. A 6ena, si no tens frontal de 4 no treus files ni reclames flanc. No? No. Que aquí sempre es jugava destacament de frontal de 4 o de 5, però hi ha gent que diu no, jugues de 3x3, jugues 9 tios en frontal de 3 i així no et fas taps. Cuidado, perquè no traieu files i no pilleu flancs si no teniu frontal de 4. Al Warhammer sempre aprens coses noves. Efectivament, és un joc que sempre pots aprendre coses. Llavors, clar, és això. Llavors, què ens passa? Hi ha destacaments i hi ha destacaments. El destacament més car és el d'espadatxins, perquè és 7 punts al tio, però... La verda. Però, clar, o sigui, són uns tios que et sobreviuran tan bé com la unitat mare. Mataran algú? Probablement no. Vols que matin algú? No, vols que sobrevisquin. Bueno, és com, al final és que una ferida et dona un punt de resolució, però guanyar flanc et dona un punt de resolució. Efectivament. Guanyar flanc consisteix... Ha de tirar d'altre daus. I tot el que sigui carregar aquesta responsabilitat del teu rival sempre és bo. Llavors és com tu amb espadatxins, que és l'exemple, que és com que tu faràs 4 atacs, que segurament aniràs al 3 per impactar, que el teu rival anirà al 4, per tant vol dir que si el teu rival va al 4 és com n'impactaran 2, en ferirà 1, i salvant el 4, la meitat de vegades ho salvaràs. I en canvi segur que tens el més 1 al flanc, i has guanyat. Sí. Clar, i tens la potència, i tens qualsevol altra cosa que puguis tenir. Llavors, clar, realment és això, és en plan, espadachins són el millor destacament perquè no mor. Bueno, perquè tenen la mateixa supervivència, bona defensa i habilitat d'armes que té un espadatxí normal. I llavors tenim els altres dos, que són milícia, perquè tens molts atacs, que si haguessis de matar goblins, esquelets, elfs i tal, podríem arribar-ne a parlar, i si haguessis de matar coses que tenen R4 i tal, i els hi vols cascar una mica l'armadura, podries portar l'Aberders. Jo l'Aberders considero que és el pitjor destacament, perquè salvar sisos, ja ho hem dit, no et salva mai. O sigui, si és una tropa que t'ha de xafar, és igual que salvis a sisos com que no salvis, o sigui, xafaran igual. Tenen un atac cada un, i què faràs? 4 atacs de labarda, 4, saps? Si és una tropa que realment necessites la labarda per xafar-la, com, vale, mataràs un guerrer al caos, et girarà i farà així i te'n matarà 3, saps? Vull dir que, o sigui, realment desenganyem-nos, hi ha 2 opcions, una és espadatxins, que sempre anireu ben servits, o n'hi ha una, 2 punts més barat al tio, que és portar milícia. Però la de milícia, ojo, depèn de la tropa. Si és contra tropa lleugera i més o menys equivalent o més justa que els imperials, sortireu guanyant. Cosa que és difícil, sortirà guanyant.
Si és tropa més d'elit, cosa que és bastant més fàcil, perquè som imperials, espadatxins, i ja està. Vale? Llavors, hi ha això bàsicament, i els arcabussers doncs, estan allà per això que dèiem, Sí, i per l'altra que tiros. és com encara no s'ha provat aquí, que és la dels arquers. Efectivament. Perquè com són fustigadors, clar, si els col·loques bé, l'altre sempre s'alinea com tu deixes col·locat, llavors pots fer. Els fustigadors mai alineen tropa. O sigui, els fustigadors s'alineen a la càrrega del rival. Per això, però clar, Sí. és com si col·loques tu el primer com fent nosa perquè l'altre no pugui maniobrar i se l'hagi de menjar. Sí. Saps què vull dir? Llavors és com, clar, tu gairebé sempre en fustigador, si col·loques mig bé, sempre pots triar quin encarament tindrà el rival. No. El rival s'encara com li dóna la gana. Bueno, però clar, ha de tenir moviment. Saps què vull dir? Sí, clar. O sigui, Per això, que és el com... pots cardar una mica en el sentit de dir, m'has de cargar cap aquí. Clar, perquè com tens 2 o 3 polzades per col·locar la mini en mini, que és com tu pots fer la pantalla en un ordre per intentar provocar això al teu rival que la redirecció... i fer redirecció. O sigui, la redirecció bona generalment es fa amb milícia, perquè és la més barata, o amb arcabussers. Perquè com que sí que són tropa, els fots en una línia de... O sigui, això ho fa si tens un batalló amb 2 destacaments, un batalló molt gros. Llavors tens una unitat mare, un destacament que lluita, preferiblement espadatxins, i un destacament barato, que seran o milícia, o si vols pagar més punts pots tenir arcabussers. I fas 10 a davant, però en diagonal. Vale? Perquè tu pots estar disparant a fons, això és si vols jugar defensiu, perquè clar, no pots avançar perquè els arcabussers no podran disparar si es mouen, però els poses a davant de la unitat mare. Però els pots moure, l'aguantar i disparar. Clar, però la cosa és... Pots disparar, l'aguantar i disparar. Clar, tu estàs fent una conga, o sigui, una filera de tios que disparen en perpendicular a les teves unitats, a la teva línia, que el teu rival, si vol passar, els ha de carregar. I aquests sí que es redirigeixen, perquè haurà de tancar la porta, farà clac, se'ls xafarà, però no causaran pànic a ningú, i després, si arrasa, segurament xoca contra la unitat mare i s'encara. I després és el teu torn i tu li carregues pel flanc. Saps? Fas la contracàrrega. I si no vol entrar en aquest joc, tens 10 arcabussers que estaran a curtes cardant-li de tiros mentre ell està intentant buscar un altre lloc per on entrar. Val? Llavors, aquesta és una. La dels arquers, la putada dels arquers, efectivament, és molt més mòbil i és la que pots fer servir ofensivament, o sigui, tu pots tirar cap endavant i portar un destacament que lluita, que t'acompanya, i els teus arquers poden anar per davant teu. Però si l'enemic et ve a carregar, els arquers s'alienaran amb ell. Sí. Llavors, realment, el bo dels arquers és que se'ls xafaran, perquè se'ls xafaran, no causaran pànics, l'enemic segurament continuarà endavant i s'estamparà amb la teva unitat mare, però ja no es lluita, perquè és sisena, ja hem fet el torn de combat. Llavors és el teu torn, i tens un enemic trebat en combat amb una unitat teva que t'ha carregat, sí, però és que si no... O sigui, si estàs fent contracàrregues que t'haguessin carregat igual, però no t'haurà picat. Llavors tu seràs a temps, llavors, si t'has col·locat bé la llista, i aquí entra tot el tema que dèiem del moviment Hammer i de l'estratègia, de dir, vale, què tinc a segona línia, darrere dels meus blocs mare, per carregar pel flanc a l'enemic. A cavallers del cercle interior. Que poden ser cavallers del cercle interior, poden ser cuirassers, poden ser flagel·lants, poden ser grans espècies, cada cop han d'entrar allà i treure-li files i xafar-li la puta vida, vale? Aquesta és la idea meravellosa dels destacaments. Si el teu rival sap jugar, després ja en parlarem, però bueno, com a regla mola bastant. I després n'hi ha una altra que no se sol veure tant, principalment perquè les unitats mare de l'imperi solen ser més defensives que no pas ofensives, i necessites bastant de moviment, que és la càrrega de suport, que és el mateix que la contracàrrega, però quan tu carregues i ho has mogut tot, i tothom ja ha declarat totes les reaccions, quan arribes a la fase de resta de moviments, que això vol dir moviments obligatoris, també han fugit coses, patata, els destacaments que han declarat que feien càrrega de suport, amb què vegin una engroneta de flanc, poden entrar pel flanc, vale? Però han de tenir el moviment per fer-ho, han de passar xecs de por, etc. No s'han de tapar entre elles, fet que ja serà complicat quan comencem a jugar gaire imperi, vale? Llavors, això seria una mica les regles de destacaments. A partir d'aquí, la resta són tot asteriscos a peu de pàgina, vale? Però això és la base de tot. És com espadatxins, amb destacaments d'espadatxins i arcabussers o arquers. Vale? Llavors aquí us podeu fer tot el que vulgueu, i llancers si jugues contra tropa lleugera. Vale? Llavors això són les tropes bàsiques, crec que ja ho hem desgranat bastant. Sí. Que això sobre paper sembla la panacea, és una puta merda. És una puta merda. Jo si jugués Imperi no jugaria ni un puto destacament. No, home, no. Perquè només fa nosa. No, home, no, estan molt bé els destacaments, però s'ha de saber jugar. O sigui, és canviar el xip, perquè és com...
El problema és si t'arrimes massa a les unitats grans, perquè després els destacaments es poteixen entre El problema és ells. que jugues 3 milions d'unitats i tens unitats petites que les has de col·locar al costat de les manes que t'estan tapant la cavalleria i no pot carregar. Bueno, Que això és una cosa que si jugueu Imperi segurament us passi. segurament, perquè és inevitable. Però bueno, però va amb l'armi, vull dir, és el procés d'aprenentatge. Vull dir que, bueno, aquí està experience vàries que diuen, llavors... L'elit de Anem a les l'elit. tropes estatals. L'elit de les tropes estatals és ràpida, en tenim dues, vale? Que una són els grans espasers, que són bàsicament espadatxins, que no tenen iniciativa 4, però porten plaques. Però anava a dir, i podrien tenir iniciativa 1 i costar 2 punts menys. Efectivament. Per què? Perquè duen arma a dues mans. Tenen arma a dues mans, tenen armadura de plaques, tenen lideratge 8 i són tossuts. 12 punts al tio. Poden ser unitats mare, però mai poden ser destacaments. 0-1 són els nostres tossuts, vull dir, els hem d'estimar tal i com són. Unitat gestant. Unitat gestant, efectivament, unitat que s'identifica com a... Però, clar, els grans espasers estan molt bé, només en pots dur una unitat, s'encareix ràpid, tampoc és que siguin tan quilis, vull dir, està bé que tinguin arma a dos mans, però vull dir, tenim força 3 i habilitat d'armes 4, no som lleons blancs ni guerrers del però és caos. curiós perquè moltes unitats com tossudes natives solen tenir arma a dues mans. Però això és un tema més, jo crec, de disseny de sisena, Sí, que és, sí. no els hi dones molta defensa, perquè ja tenen el tossut, és com que morin. No els hi dones molta defensa. Armadura de plaques. Bueno, però és 4, en plan, no et xapen a 3 com els putos nans escarosos. Que, Bueno. per cert, els nans d'elit que salven pitjor són els tossuts, que no tenen Gromril, que són els martellejadors, perquè els que tenen Gromril no són tossuts. Però igualment poden tenir un banner. Bueno, però ja és com extra. Sí, Però bueno, tenen arma a dos mans, també. però per això que és com això, que per això dic que aquests són com l'anomalia. Clar. Bueno, però els nans també salven. Clar, salven a 5, però tenen l'R4. Bueno, sí, ja Sí, t'entenc. però els Eals salven a 5, I Salven a porten cinc. més xapa que aquests, Que la Guàrdia Negra va de dalt fins als peus amb Guàrdia armadura. Però sí, 16 punts. 16 puntacos. Però bueno, això ja és un tema que vam tractar fa 2 anys, vull dir que ja la Guàrdia Negra jo crec que no la rescatem. Però els grans espasers és això que jo crec que és el tema una mica de disseny que en Pirin em va dir, vale, com ho faig perquè els tossuts no siguin una puta xusta de jugar i tothom bàsicament faci murs d'escuts tossuts amb R4 i es quedin allà tota la puta partida. Fas que piquin, però fas que morin. Llavors tenen força 3, R3, arma a dos mans, salven a 4, sí, però aniran morint, vale? I l'enemic això ho pot aprofitar i anar-los tondant, vull dir, són com un espadatxí però valen pràcticament el doble, vale? Llavors els voleu per això. Generalment jo els faig servir per guardar flancs, Com tots els tossuts. com tots els tossuts, vull dir, els teniu allà mentre no sigui una cosa que els superi, que O causi sigui, estan per perdre el combat. per perdre el combat. I realment aquests és com em pagues 10. Sí. O sigui, per jugar Optimhammer em pagues 10 o 12 i te n'oblides. I no pagues command, perquè per què vols Bueno, command? però perquè vaig jugar a perdre. Clar, per això- Vull per dir, això. no et fa res que perdin i no necessiten destacament, perquè els pots tirar allà, et valdrà 120 punts la unitat de 10 A un flanc el salves, a un flanc aquest. i ja està. I els deixes allà i te n'oblides i dius, mira tu, ja vindràs i si no, a final de partida vaig a capturar punts. En partides més grans hi ha gent que en juga més, els hi cardes un banner, que en tope mag, m'encanten els de sisena, però, bueno, o sigui, la seva capacitat per matar i tal és limitada, diguem-ne. Sí que s'ha de dir que si tens molts punts i en pots fer una unitat molt gran amb 2 destacaments és caríssim, però tens una unitat mare molt fiable, també, que si la cardessis al mig de la taula, I que dones lideratge 8 als teus destacaments. que això està molt bé, sense necessitar un heroi. Clar, o sigui, és que és curiós, perquè és com realment, crec que poder menys els immortals en Gringor no hi ha cap unitat tossuda que mati. No. La Guàrdia del Temple. Bueno, els Però martellejadors... clar, has de jugar amb un Slant, però és que hi ha com jugar en Gringor. I els martellejadors amb força 4, crec que tenen els Però és un martellejadors. atac. Ja. I no tenen odi ni coses. No. Bueno, tenen odi a peix verdes perquè Peix són verdes. nans. Jugadors nans, recordeu que teniu odi a peix verdes. I jugadors goblins, recordeu que teniu por als orelluts si us superen pel doble. I odieu també els nans. I odieu els nans. Però sí, o sigui, és això, o sigui, és provar-ho, vull dir, podeu jugar grans espècies com a unitat mare, però a 1.500 punts és un car. Consell, si tens la unitat, sobretot la de sisena, que és increïble, pinta amb 20 amb comand. Increïble. Llavors en jugues 10, però t'és igual, perquè el teu comand, la bandera i el campió els pots fer servir d'herois. Perquè Ja és està. que jo crec que els esculpien, que és com això la gent no ho jugarà, i tens Però una opció farà per servir si de algun fric a comandant. 4.000 punts vols jugar-ne 30,
però alhora és com la Guàrdia Negra. Ningú vol el comandar la Guàrdia Negra, però són perfectes Fa servir d'heroi i de porta de batalla. Clar, i per això en van fer 2 campions i van fer 2 músics. No entenc per què van fer 2 músics, quan és 0-1, però bueno, són coses de workshop. Bueno, com la tropa estatal, com els grans espasers, que tenen el campió que jo el tinc retratat, que és el que va amb l'espasa baixada, que allò va ser un Cry Havoc el 2002-2003, a Lenton, a puta Bretanya, que si anaves allà el podies comprar. Bueno, doncs per també. això. I després, que és el clàssic també, que ja parlem com veiem una mica les minis, però igual que va passar amb els orcs, igual que va passar amb els foscos, i crec que amb els alts elfs fins als finals d'edició, que és com, no, traiem un exèrcit, és com et renovem totes les tropes. Ara bé, herois, ni un. Mira, et donarem un que és el porta de batalla edició limitada de la caixa, perquè a la caixa tothom tenia un. Que és el punky amb la cresta. Que és com, però és com els orcs, únic personatge que no fos en nom o no fos com una relíquia, com el tio que hi ha amb la d'estar a 2 mans. Sí. El porta, ja està. El porta Perquè els xamans són de 5ena i la Tots, resta, hi ha aquella matriu que va sortir a la caixa bàsica, que és la feta com l'heroia cavall i tal, però ja és una matriu que de plàstic. No compta com a personatge. No va sortir ni un. Estava més pensada per fer sergents. Clar, és com va sortir en Morgoth, en Gurzak, va sortir en Gringor, però així sense nom, fins a setena que van començar a treure tot el reguitzell de personatges, no va sortir ni un. Bueno, que el clàssic és agafar el sergent dels grans espasers que porta l'espasa aixecada i un pergamí i el fa servir de capità amb arma a 2 mans i va finíssim. I si no et compraves ahir de caixa, pillaves el porta estàndard d'aquests que també porta armadura de plaques i el fas porta de batalla. I ja està. Que els grans espasers s'ha de dir que jo crec que són d'infanteria les meves minis preferides de la història de Warhammer, vull dir que són molt macos, els de 6ena són preciosos. No sé qui els va esculpir, ara he quedat fatal, però bueno, són molt macos. Però bueno, això és un tema. L'altre tema, anem a la nostra única cavalleria ràpida, que són els cuirassers, que són joves nobles, que abans d'entrar a les ordres de cavalleria els donen un cavall, una armadura lleugera i 2 putes pistoles. Petit apunt, parèntesi, pels que saben d'històric, un cuirasser té el seu nom per les tropes napoleòniques que tenien una puta cuirassa de plaques i pistoles. Efectivament, anaven perquè tenien una xapa i podien anar amb 2 pistoles a carregar tiros i no els hi preocupava massa l'enemic perquè duien cuirassa, ¿vale? Fantasy això s'ha traduït en una armadura de 6 o més, de lleugera. Bueno, salves els 5. Ja entenc jo que si xapessin a 5, 4 per anar muntat estaria lleig i cavalleria lleugera. anem a dir, en català són cuirassers, que hi ha molta gent que els diu com ferrerols. Que no sé d'on baixa, no sé d'on baixa realment, perquè és pistolier. Perquè com es diu, en castellà van ficar herreruelos, ferrerols, però és com el cognom del xiringuito, el Pedrerol, saps? No, en català són cuirassers i són l'hòstia, ¿vale? Perquè què passa als cuirassers? Els cavallers són la nostra cavalleria ràpida. A primer cop d'ull tenen el mateix perfil que un llancer de tota la vida. Bueno, és una tropa estatal. És una tropa estatal, ¿vale? Van amb lleugera i tenen pistoles, ¿vale? I un cavall. Pistoles i un cavall que no té barda. Vale, què passa? Són cavalleria ràpida i tenen una regla que es diu descàrrega tancada, vale? En anglès fusilade, que és normalment no pots fer servir 2 armes en combat, cosa que és quan vas muntat. Això, ojo, perquè ja he vist algú que posa capdillorc amb 2 armes de mà i ja muntat no ho pots fer. Però ells, a la primera ronda de combat, siguin carregats o carreguin, treuen 2 pistoles de la sella i te les descarreguen a la cara, vale? Que saca la pistola. Que saca la pistola... Que te lo juro por mi hija, que pregunti. El que la saca per ensenyar-la és un parguela, ¿vale? Llavors, la resta de torns, com que les tenen descarregades, treuen una espasa o el que sigui, lluiten amb un atac. Però ojo, perquè tenen molt mala llet la primera ronda i més, si tenen sergent tirador, que els hi pots pagar per 7 punts sergent tirador i per 10 punts una pistola de repetició. Perquè què passa? La pistola de repetició carda 3 tiros. ¿Vale? Llavors li esteu donant al tio 3 atacs. O sigui, ojo, perquè són atacs de força 4 amb poder de penetració. Clar, i de fet, que és una cosa que hem barrinat molt, perquè per exemple, o sigui, la cavalleria lleugera, gairebé tota, pot arribar a esdevenir com cavalleria mitja. Sí. En el sentit que és com els hi pots pagar normalment armadura o escut, per exemple, els Jobs Goblins i tal, i un full command. Sí. I llavors deixen de tenir la visió 360, aquest moviment lliure, o fins i tot és com pots pagar el comand i que siguin ràpida. Vale? Sí. Els genets foscos, els dels alts elfs, com es diu, els Elirion... Depèn molt de la cavalleria, és una mica sui generis. Però gairebé totes les cavalleries poden portar grup de comandament. Totes, que generalment en comptes d'un atac més tindran un punt més de balística, per tant disparant perquè solen portar arcs o ballestes o el que sigui,
I això està molt guai, perquè, bueno, que és com ben bé només pagues al músic perquè la teva cavalleria lleugera està pensada perquè tu facis com d'esquer, et carreguin, fugis Acciones. i al següent torn et reagrupis perquè tens un més 1 pel músic. Efectivament. Si us hi fixeu, els cuirassers no tenen opció ni de bandera ni de músic. Per què? Perquè no estan fets per redirigir. Estan fets per carregar pel flanc o per carregar per davant a qualsevol unitat, rebentar-los, o sigui, aquests tios, 5 tios aquests tontos, carregant-me uns ganàpies me'ls han rebentat. Vale? O sigui, clar, tu quan carregues o et carreguen, però gairebé millor si tu carregues, a part amb la mobilitat, que pots pillar flancs i aquestes coses, és com, clar, estàs baixant 5 atacs de cavall, d'habilitat d'armes 3, força 3 i tal, que dius, bueno, que ja és com un destacament, eh? Sí. Més després, mínim 10 atacs, que vas al 4 i llavors tens força 4 en penetració. Efectivament. O sigui, això carregant a guerrers del caos, t'es baixes, eh? No. O sigui, pensa que és com impactaràs, o sigui, són 10, impactaràs 5, feriràs 2,5 que no pots salvar, perquè només porta armadura pesada. Com a molt poder portar escut i salva algun, però que és com, li estàs matant 3 guerrers del caos, eh? Sí. Carregant pel flanc, que no té fila, si arriba a tenir fila, si no és una unitat mínima i tal, no s'hi pot tornar, guanyes el combat als esclafes, I te'ls menges. I no són tan... O sigui, són carots, però no són tan cars. Valen 19 punts al tio. La unitat mínima són 95.5 tios. Clar, és que són barats, és que són molt bons. Però per què? Perquè alhora tampoc pots disparar com jo que sí, que estic molt acostumat amb els foscos o amb els goblins quan pago arcs, una lluna de cada 20, que és com, clar, tens abast 60, pots disparar, pots matar fustigadors, pots matar coses... Sí. Aquests és com... Jo veig que aquests estan per col·locar-los a un flanc un torn, baixar tiros a aquella unitat, i al següent torn, que s'intenti arrencar el que sigui, i carregues pel flanc. Pum, i entres a saco. Tenen un rol secundari, que és a vegades no tens allò un tiro sucós, o sigui, no tens una càrrega sucós al segon, tercer torn i estàs passejant per allà. Clar, 6 polzades es giren sobre la sella i et carden un tiro de pistola. A vegades m'he carregat un nigromant, saps? Fent això passes per allà, com el Bronx, saps? Baixes la finestreta, li cardes 5 tiros i la puges i te'n vas. Clar, també poden fer-ho, però estan fets per carregar. I més amb la millora, perquè és el tirador. Hi ha un tema, que és les pistoles, això s'ha de tenir en compte. Les pistoles, encara que moguis, mai et penalitzen. Llavors, la pistola sempre vas a 4, és a disparar-la a distància. Llavors, el tirador té habilitat de projectils 4, vas a 3, fent un tiro. Llavors, sí que la pots, si estàs molt a prop, pots cardar tiros a fustigadors o tropa, allò per acabar d'estovar, saps? Et baixo 5 tiros a 4 o 4 a 4 i 1 a 3, vale? Però clar, el tirador val 7 punts. Ja arribats a aquest punt, li pagues una de les dues opcions que té, que una és la pistola a repetició, que són 10 puntillos. No sé si us per aquí baix, l'armeria. Està més endavant. Aquí tenim artwork tot guapo. No, la pistola a repetició és una pistola que té trets múltiples per 3, val 10 punts i la pots fer servir en combat cos a cos i a distància. Clar, què passa? El tirador, com té trets múltiples, dispara com tothom, però la unitat està guanyant 2 tiros a 6 polzades. Però l'interessant és quan carregues que guanyes encara més. Llavors, com, clar, cada tio treu 2 pistoles i et fa 2 atacs. El tirador et faria 2 atacs, amb la pistola de repetició en guanya 1 més. Vale? Llavors, i l'espasa són 4. Efectivament, que no té força 3 i no té poder de penetració, però bueno. Bueno, és com un cavall més. O sigui, és com si ataquen 6 cavalls. Efectivament. Llavors, generalment, a veure, està molt bé la pipa de repetició, però per un atac més estàs pagant efectivament 17 punts més la unitat. Llavors, és molt, vale que guanyes 2 atacs a distància, llavors, però és un rol secundari dels cuirassers. Llavors jo generalment prefereixo estalviar-me-la, jugar-los tal qual amb les pipes i ja està, sense sergent. Hi ha una altra opció, que és que el tirador porti un fusell de repetició, vale? Que és un arcabús que et permet moure i disparar, o sigui, no t'has d'estar quiet, carda 3 quicos i és un arcabús, vale? 60 centímetres, 24 polzades. Com que ets cavalleria ràpida, pots disparar en totes direccions. Llavors, això sí que et permet, en certa manera, fer una mica la funció que deies dels goblins, de dir, t'estàs movent i tens un tio que es gira sobre la sella i et baixa 3 tiros a 4. 3? Que clar, és un arcabús de repetició. Llavors, realment a melee no el fas servir. Llavors, perds 2 tiros de pistola cos a cos, perquè aquell tio haurà de lluitar amb un ganivet de pelar patates, però durant la resta de la partida el tirador s'està girant sobre la sella i t'està baixant 3 tiros a 4 d'arcabús, vale? Perquè, bueno, de 5, perquè t'estàs movent. O sigui, 4, si en mou 5 i llargues 6. Efectivament. Llavors, clar, és molt de nínxol i val 15 puntacos. La pistola ignora el menjo dels fustigadors o no? No.
No, Vale. això no. O sigui, només Bueno, ignora lo de moure. Però igualment que és com són 5 tiros que li cargues a un tonto que vas a 5, n'entren 1 o 2, Clar, si tenen força 4, si és un fatiller... Si hi ha un fatiller sueldo, pum, el deixen allà al Se'n va terra, Sant Pere, que semblen Tupac, saps? Allà, quan el van recollir amb una pala, pobret. Però bueno, és el tema, vale? Vull dir que els cuirassers estan de puta mare, valen 95 punts la unitat. Jo en jugo una i m'estic plantejant jugar-ne 2, vale? Perquè estan molt divertits, no són tan cars, o sigui que si a vegades els pots tirar i si et surt malament dius, bueno, vale, he perdut 100 punts, sí. Però tampoc és la I també està molt bé per fer d'esquer, sí. Perquè com són unitats de 5 o 6 màxim, sí. Li vas un projectil màgic tonto se'l mengen aquests. Sí. Tothom els intenta rebentar perquè són Perquè si mates un o dos ja provoques un pànic. Sí. Llavors és com... també és com aquests els pots jugar una mica com a partida llarga, de que caiguin com al tercer torn, perquè el primer els tens una mica amagats, el segon fas el bait... Saps què vull dir? Sí. O fins i tot, no? També que és com si tens uns cavallers al cercle interior a l'altra banda, que és com exposes aquests perquè el teu rival que tria aquests perquè és més fàcil, i llavors tens la fila dels cavallers que en jugaràs 8 i atropelles. Sí, que de fet aquests, el tàndem bo és els cavallers van tirant, aquests van pel flanc, i quan els cavallers... Clar, tirar cavallers contra un bloc amb totes les files i tal... per més que piquis, poder perds per files i tal, però si tens aquests tios que t'ajuden pel costat, la lies parda. És que realment la cosa que veureu quan jugueu exèrcits d'orde, que és com imperiors i tal, que és com, lo complicat és aprendre un mateix a desprendre's, o sigui, és com a deixar anar tropes. Aquests han de morir. Aquests moren, més igual. Han de morir perquè la resta visquin. Efectivament. Que és un canvi de jugar nans o jugar elfs o jugar caos, que res és prescindible, menys els gossos, poder, o els bàrbars. Bueno, en el cas de caos... En el cas dels elfs no tens res prescindible. En el cas dels elfs no tens res prescindible. Àliga, si jugues als elfs. Sí, no? I ja està. Hi ha un tema de nínxol, i amb això acabo, els cuirassers, poder la tropa nostra que es beneficia més, a part dels cavallers del cercle interior, de portar un sacerdot guerrer. Perquè si jugues contra morts, caos o Skaven i tenen un sacerdot guerrer que els hi dona odi, aquests tios et carden un puto viatge sideral. Més el que porta el sacerdot guerrer, que poder és una arma a 2 mans o el que sigui. Vull dir que, ojo. Vale, llavors, entrem en temes serios aquí. Ara... Hordes de cavalleria. Hordes de cavalleria, ja. Les hordes de cavalleria, aquests tios ja comencen a ser... Són la nostra elit més totxa, vale? Són cavallers, i valen 23 punts la mini, i tenen un perfil quasi el de l'espadatxí, tenen habilitat d'armes 4 però no tenen iniciativa 4. Bueno, però tenen un punt de lideratge. Però tenen un punt de lideratge, vale? Vull dir que els cavallers estan molt bé, tenen armadura de plaques, tenen escut, tenen cavall i tenen barda, el que vol dir que xapen a uns. I llança de cavalleria. I llança de cavalleria, evidentment. Clar, llavors, xapant a uns són molt durs, o sigui, són probablement la tropa més dura. Crec que cavallers del caos són l'única altra cosa que xapa uns, no? Xapes a dosos? Cavallers escollits del caos. Que crec que cadascun val com 22 punts més. 22 punts. Que és com guanyes l'armadura del caos, que és com una armadura de plaques, i un atac. I ja està. Bueno, els atacs estan molt bé en Força 4, però bueno, i R4. Però bueno, aquests tios... Força 5. Força 5, vale. Però no porto llança. Vale, bueno, però, joder. Bueno, total, aquests tios estan molt bé, tenen Força 5 al carregar, què podem dir? Són cavallers del 15, vale? Poden tenir un grup de comandament, patatí patatà. Hi ha una opció que és 0-1, una unitat de l'exèrcit, per 3 punts al tio, els feu del cercle interior, que el cercle interior són la crem de la crem, i tenen Força 4. Vale, que aquí sí que estem entrant a números bons, perquè carregant pugen a Força 6, que és un menys 3 a salvar. Ningú, si només jugues una unitat de cavalleria, ningú juga gent que no sigui cercle interior. Efectivament. Si en jugues una, jugues cercle interior. I si en jugues dues, la segona no ho pot ser, perquè no ho pot ser. La segona serem cavallers del llop blanc. Efectivament. Hi ha una altra opció, que és bàsicament... Que no sé si ho posa per aquí baix. Bueno, sí, o sigui, acabem d'explicar que és com això, el mestre templer... Sí, o sigui... És una psicologia i ho passa a la tropa. Efectivament, o sigui, el mestre templer és el seu lord, vale? Que és un tio que ja té tot pagat i va a cavall, ha d'anar amb ells i ha de ser de la mateixa ordre, o sigui, si tens un mestre templer dels cavallers Pantera, has d'anar amb una unitat de cavallers Pantera. És com les marques del caos. Sí, i aquesta unitat es torna immune de psicologia, com ho és el gran mestre templer, vale? Que el gran mestre templer és el nostre comandant de combat, que té un perfil bastant xulo, però bueno, ja en parlarem quan parlem dels comandants. Sí.
Però l'altra opció és els cavallers del llop blanc, val? Que no estan aquí dintre de les ordres. És que, bueno, però ho podem anar buscant un moment. És que no sé si surten, crec que els tenen com descrits així... No surten. O sigui, estan aquí a la llista, ja directe us fem spoiler, però bueno, són bàsica. 0-1 cavallers del llop blanc, vale? Valen 2 punts més al tio, perden l'escut i canvien la llança de cavalleria per un martell de cavalleria, vale? Que el martell de cavalleria el que és per la resta són tot el mateix, vale? El martell de cavalleria el que té és una arma que al primer torn de combat, si carregues, tens més 2 de força, i tota la resta de rondes de combats, tant si et carreguen com si estàs en combat estàtic, tens més 1 a la força, vale? Perquè és a 2 mans, no pots portar escut. També poden ser cercle interior per 3 punts més al tio. Aquest està guapíssim, aquest me'l faré. Aquest ja el tinc estudiat per fer mal. Ja fa temps que me'l miro. Llavors, clar, què passa? Cavallers del llop blanc, salves a 2 usos que no a 1, però si ets cercle interior, quan carregues també tens força 6, i si estàs en combat estàtic o et carreguen, tens força 5. Llavors, estan molt bé. I no piquen últims. Els martells de cavalleria no et fan picar últim. Llavors, són una mica més cars, però, joder, són boníssims els cavallers del llop blanc. Que em fa gràcia perquè al final aquesta regla seva del martell de cavalleria va esdevenir l'arma a 2 mans a cavall a setena, que només et dona més 1 a la força. Però que et fa picar l'últim. O sigui, a setena els hi treuen el martell de cavalleria i van amb una arma a 2 mans i piquen últims. Vull dir que, realment, a veure, si ens posem exquisits i només has de jugar una unitat de cavalleria, la jugues de llop blanc i la jugues de cercle interior. Que són més cars? Sí, però és que són bons defensant, són bons en estàtica, són bons carregant. I de salvar uns a salvar 2, joder, és que ja estàs salvant de puta mare, saps? Que... Bueno, però salvar un sempre fa que amb força 4 hi ha molta cosa que té força 4. Salvant a 2. Força 4 normalment és la segona força més present després de la força 3. Sí. Llavors continues només fallant amb l'1. Sí. I això està molt bé perquè és com jo que sé, estic fart de carregar-te amb orcs, orcs, ganàpies, tot el mas de mà. Salvo a 2 igualment. És com... I en canvi aquest salvaries a 3. Sí, que, bueno, pots morir més, això és veritat. O sigui, no... Però està bé, vull dir... Bueno, és un 16,66 crec que és % més de capar-me un tio. De morir. Llavors, bueno, tenir-ho en compte, vale? Sí que es pot fer una porcada, que és jugar una unitat de llops blancs de cercle interior i una unitat d'ordres de cavalleria de cercle interior. I els teniu tots 2, vale? 0-1, però són opcions diferents a la llista. Llavors tens 2 de tios amb força 6 carregant, que té la marinera, vale? Però bueno, els cavallers tenen múltiples usos, vull dir, els podeu fer servir en blocs grans, full command, els podeu fer servir per anar a carregar fondo en un bloc de 8. O sigui, l'únic que tenen és càrrega. No, però hi ha gent... I si no carreguen els cavallers, malament rai. Clar, no, però hi ha gent que els fa servir en unitats de 6, només amb músic, com una pseudo-cavalleria per redirigir, perquè com que tenen lideratge 8, amb músic nou, pots intentar redirigir penya, o sigui, fugir en reacció a la càrrega, reagrupar-te i et reagrupes amb 9. Vale? Cavalleria lleugera que salvadosos. A uns. És que imperi salvadosos... És que, clar... I l'altre és unitats de 5 o de 6 a darrere la línia i quan passa tot el que hem dit de quedar-se travat un bloc enemic, tens els cavallers que no tenen heroi, que no tenen comand i tal, però que et carreguen pel flanc en el teu torn a l'enemic. Ja. El que has de vigilar també com els col·loques, perquè si no, veuran frontal i només atacarà un cavaller. I no faràs res perquè... Que són aquestes coses una mica de ninxo, perquè clar, si tens una unitat mare de 25 espadatxins, perquè em dic que juguen espadatxins. Sisplau, no juguen només espadatxins. Però, clar, que és com t'ocuparan tot el frontal, a no ser que sigui un frontal de 5 cors, que però igualment atacaran 2 cavallers. I tu el que vols és que ataquin 4 o 5 amb el campió per maximitzar el mal. No, és així. O sigui, jo crec que amb Imperi realment, sempre on més t'has encallat tu, sempre és com jugar a la cavalleria bé, perquè com tens tanta tropa, i la tropa funciona molt bé com allargant la línia i empantanegant, la cavalleria no té per on entrar. Clar, jo per exemple, jo amb els orcs la jugo del pal, agafo un flanc o agafo al mig i vaig all-in amb allò, o clar, l'altra cosa, quan jugava els foscos, que al final és com tenies 5 unitats, de les quals eren com una cavalleria, 2 carros, un tio en pagàs, bueno, no, era tot cavall, o sigui, jugava tot muntat, clar que és com tot això, al mig va la cavalleria, que són els que han de trencar, i els carros per amenaçar flancs. Clar, tu aquí no tens carros.
tens els cuirassers, que els hi fan la funció d'ajudar-los a acabar de... Perquè és com ells ja són bons, però tampoc... I de fet els cuirassers, que també és la cosa, que és com empaitant o rebentant per un flanc, o arrasant, clar, que és com si t'arrasen, ja està guai, perquè després, si et carreguessin pel que sigui, pots fugir, et pots reagrupar mitjanament i continuar fent coses, perquè és com reaccionar a càrrega i són cavalleria lleugera. I l'altra cosa que és com, clar, tu si carregues per al flanc amb una cavalleria, depèn de com, exposa el teu flanc i et quedes vengut la resta de la partida, perquè és com has de reformar totalment, que ocupa tot el teu moviment, per tornar. O girar, moure, tornar a girar, en canvi, amb els cuirassers pel flanc, no. En canvi, jo veig molt que és com cavallers, és per fotre un bloc al mig. Clar, si fots un bloc al mig, ja saps que les catapultes, la màgia, els llançamines va cap aquí. Tot. Però clar, si tot va cap aquí, vol dir que la resta del teu exèrcit va tranquil. Està sana i estàlvia, no es menjarà pànics, i si ha de menjar pànic a algú, mira, aquests tenen lideratge 8. Tenen lideratge 8. I amb un tio poden ser molt a la psicologia. I al final, si jugues bé el segon torn, estàs carregant i rebentant. Que ja parlem dels estàndards quan hi arribem a la segona part, però aquests tenen estàndards molt interessants per ells. Hi ha un tema que és, sisplau, si aneu primers, tireu pa'lante. Perquè si es mengen un llançavires i fallen un pànic, pel que sigui, i te surts de la teva propi desplegament al torn 1... Mai t'ha passat, John. Mai m'ha passat, i està gravat, però jode moltíssim perdre 400 punts al torn 1 o 2 de la partida perquè no has tirat els cavallers endavant. Jo sempre intento tirar-los endavant, però si comença el rival i comences la partida menjant un llançavires i falles el pànic, te jodes. O sigui, és com mínim moveu el moviment bàsic del cavall, que seran 7 polzars perquè porta la barda. Per què? Perquè després fugint, si has desplegat a 12, 12 més 7 són 19, si treus 3 siglos, que és 18, no te'n vas a la taula. I ja està. I tens una altra oportunitat de reagrupar-te. Vale? I no perds 400 punts. I jo generalment els hi pago capità, però ja parlarem quan arribem al capità perquè els hi paguem capità. Vale? Funcionen bé sols, però és un tema d'inversió. Ja quan estàs dedicant... O sigui, és això, fas una unitat molt petita que va suelta, o fas una unitat grossa i dius, ja que hi som, i cardem un capità i que no es quedin clavats. Perquè el que els hi passa a vegades, a la unitat de 8, piquen 4, vale que tens sergent, darrere la fila està molt bé, però els de darrere la fila pagues molts punts per una fila que no lluita, i si et quedes clavat, et cardes molt, saps? Que llavors arriba la cosa que és com aquests poden dur un estàndard màgic, i és com, clar, un cavaller es cal 23 punts. 26 del segle interior, 23 normal. 26, vale, segle interior. Quan costa l'estàndard de guerra? 25. Cap pregunta més, senyoria. Què prefereixes, pagar 100 punts per una fila per tenir un més 1? O pagar l'estàndard. O pagar 25 punts per que em pots jugar 6 igualment, però ja no en jugues 8. No. O sigui, canvies un per un. O sigui, realment la fila està molt bé per menjar tiros. Clar. Però el que volem és frontal, perquè aquests tios el que vols és que piquin. Però alhora, per exemple, si el teu rival té llançavires, o sigui que, per exemple, contra elfs o contra goblins o contra nans, perquè no hi ha cap altre que tingui llançavires, et menjaràs un llançavires, perquè estan molt bé. O un gran canó. I estan molt bé, sobretot, per caçar cavallers. Sí. Perquè, clar, aquests s'ho poden menjar tot, és que fins i tot pólvora. Sí. Saps què vull dir? Ara bé, el que els mata és anul·lar armadura, i això són només màquines de guerra. Que són grans canons, petits, llançavires... Sí. Llavors, clar, què passa? Si jugues un frontal de 6, que són 5 i un heroi, mira, al final és com te'n mataran un, no serà un pànic. El problema és quan vols fer la fila, que clar, redueixes el frontal per fer de 4, per tenir la fila amb 4, alhora el llançavires ja te'n pot matar 2, però te'n pot matar 2, o sigui, de 2 en 2, fins que te'n quedin 4. Sí. Saps què vull dir? Que és com, li estàs donant molta possibilitat de fer molt més mal del que hauria de ser. És una mica el problema. En canvi, un frontal de 6 te'n matarà un. Sí. És una mica el problema que tenen, perquè és com, vols jugar a una unitat gran per tenir com seguretat que tens potència i tal, però si l'altre et juga a màquines de guerra, poder estàs pagant, clar, la fila de darrere poder et val 120 punts i li estàs regalant causar-te més pànics. Llavors, jo generalment, després de donar-li moltes voltes, crec que 1.500 vols jugar 5 o 6, poder 5 amb un heroi, i a partides molt grans, poder jugar a una unitat de 8, de 10 o més, però hi cartes el gran mestre. Perquè com que el fa immune a psico, vale, te'n maten 2, però ets immune a psico, no pillaràs pànic. I al final, mentre t'arriba el frontal amb l'estàndard de guerra, ja saps que amb el tio aquell, o un sacerdot guerrer amb odi. És el de sempre. Que és com, molt bé. Si saps el pairing i vols fer una cosa mig temàtica, tampoc feu llistes counter, perquè tampoc fa gràcia.
però aquests tios són la nostra única altra unitat que es beneficia de l'odi, perquè la resta d'imperi és, com diuen en anglès, un espectacular, saps? En plan, no mataràs, ningú li fa por que els espadachins tinguin odi, però aquests tontos, amb habilitat d'armes 4 i força 6 carregant, joder, si tenen odi, cuidado. Bueno, perquè t'assegures que no els, és que és com que no els cau la mà. I que realment que és com sisena, no sé per què la gent diu que és Caballo Hammer, a l'Espeñajo del Caudillo, és molt curiós perquè que és com està molt bé la cavalleria, suposo que en jugar centímetres i fer les fugides i tal són molt més bons perquè sempre en baites i mai t'encalcen. Vale, però que és com... centímetres, jugueu amb polzada, sisplau, que el joc va ser fet per ser jugat amb polzades. Hi ha com una cosa que té la cavalleria, que és el que li diuen el síndrome de la llança de goma, que és com tu carregues i no fas res. Tens disfunció. Clar, què passa? sensívola. Que és com en Imperi, tots els teus blocs, encara que no matis ningú, sempre tens 5 punts i poder tens menys 3 del teu rival, que li treus les files, més el flanc. Tu s'ha acostumat a guanyar molt així. En canvi, o sigui, que és com molt, com ho diria, és neutre. En canvi, confiable, no depens de l'atzar. És com molt passiu. Sí, o sigui, és una victòria passiva. Guanyes sense voler. Sí. En canvi, quan vols ser com un vector d'atac amb els cavallers i ser com ofensiu, clar, si no dediques recursos a un personatge que doni odi i coses d'aquestes, pot passar que et caigui la mà i com no tens les files, per molt que tinguis el banner de guerra, és com, vale, vol dir que podeu combat el perds de 2, perquè l'altre tindrà 3 files, tindrà potència, i tu li has fet 2 baixes i tens banner de guerra, perds d'1, però perds. Ja. I aquests tios... I al següent torn ja no has carregat, sí. Ja no tens força 6, que tens força 4, ja no tens força 6, i poder l'altre t'envolta. Saps què vull dir? Llavors, és com s'ha de vigilar molt i si pots invertir una mica més de recursos en què funcionin, sempre va bé. Que jo sempre, per exemple, quan jugava els foscos, que mira que habilitat d'arma 5, força 5, el gèlid, força 4, causen por, jo igualment sempre en jugava molts. En jugava mínim 8. Sí. Perquè encara que treguis canons i catapultes i llançavires, t'has d'assegurar de que obrin xapa. Perquè és que si no, i més amb un heroi. I el tema és que el problema és que el bloc de 8 té el frontal de 4, perquè si no passes... Però clar, no passes perquè jugues molta tropa. Clar. I perquè mai els vols cardar al mig. Clar. I el tema és... El sacerdot guerrer només funciona contra certes llistes. Clar. A setena funciona contra tothom, però a sisena només contra caos, escaven i no morts. I no morts. Llavors, clar, és si l'altra cosa, que deia que ja hi arribaríem, però bueno, ja hi arribem ara, és el capità. Generalment els Icardo és un capità, perquè el capità et dona 3 atacs, el capità pot portar una arma a 2 mans, llavors com si et quedes clavat per lo que sigui, el tio segueix zurrant amb força 6, i hi ha una cosa també, que és l'heroi sempre ha d'estar a la cantonada on hi ha més enemics, perquè si carreguen pel flanc sempre vols que hi hagi allà el capità, perquè si gira i et baixa 3 atacs... per vestir sangs. Clar, és com que fas de tenir un capità al flanc que dones com a la vora de la taula que no hi ha enemics, tu el vols a la cara de dins, saps? On hi haurà les hòsties. Però bueno, bàsicament és això, o capità o sacerdot guerrer. Hi ha un tema que és els del llop mai poden dur sacerdot guerrer, perquè no són de Sigmar. Llavors, com són molt bons, però no poden dur sacerdot. Llavors, però bueno, tampoc jugaràs mai 2 sacerdots. Ja, no, però vull dir, clar, que si juguessis una unitat de cavallers del llop blanc, no els hi podries cardar un sacerdot guerrer per donar-los odi. Ja està. Però bueno, és això, o sigui, experimenteu, vull dir, la fila de 5 està bé, la de 8 o 10 si porteu gran mestre, jo diria. Vale? Llavors, bueno, anem entrant a les artilleries, que ja no ens queda tant. Les artilleries imperials, bueno, el terror de tothom, que són els grans canons imperials. La millor artilleria del joc. La millor artilleria del joc. Considereu que el gran canó és la millor artilleria del joc? Jo crec que sí, sens dubte. No sé què dir-te, No sé què dir-te. 100 punts, força 10, de 6 ferides. De 6... Pot explotar-te a la cara, pot no explotar-te a la cara. Amb un 1. Amb un 1. Però com una catapulta, saps? Sí. Gran canó, què dir-ne del gran canó? És maquíssim, és el canó del reglament base, et carda un petardo espectacular, va en línia recta, fa un rebot, tot això ja ho sabeu. Vull dir, si s'apropen té metralla, que et descarrega quan són a 6 polzades a 20 centímetres, descarrega el dau d'artilleria d'impactes d'arcabús que impacten automàtic. A 8 polzades. Llavors, si et ve una cavalleria ràpida i no t'acaba d'arribar, gires i fas pum, els dispares les culleres, la grava i tot el que tinguis allà i no queda res. Vale? El gran canó és la nostra eina, precisament a part dels cavallers,
És l'única cosa que té força 6 o més de l'Army, vale? Exceptuant herois. Llavors, els grans canons estan per caçar totes les coses que carden por, com altres cavallers, monstres, altres màquines de guerra, herois. Per què? Perquè el gran canó pots franctirejar herois. A veure, està una mica mal vist, està una mica lleig fer sobre la trajectòria del general enemic el torn 1, cardar-li una línia i que falli el comte senyor i que el mati la bala de canyó, fer-se es pot fer. Però bueno, o fins i tot si tens un Maxwell, jo per exemple Morts i Goblins, però és com igual que hi ha el saber dels cels que et deixa tirar els llampecs. És sobre qualsevol unitat, on vols. Costa més de castejar. O tens el peu de Gorko, que li pots tirar unitats sueltes. Sí. Clar, per exemple, jo a Morts i Goblins, els fatiguers, que ja ho veurem, que és com tu quan feies animositat no pots fer màgia. Llavors, com no pots fer màgia, no t'interessa gairebé mai, a no ser que estiguis jugant orcs negres, o el fiquis amb orcs negres, tenir el fatiguer dintre d'aquella unitat. Clar. Però clar, què passa? Que si el deixes fora, hi han coses com un gran canó, hi han coses com fallar el Gorko camina amb nosaltres, o com coses d'aquestes, que dius, bueno, doncs podem moure això. Però clar, és un risc que normalment, a no ser que juguis contra nans que també tenen canons, o contra això, saber dels cells i aquestes coses, gairebé mai t'has de preocupar. Però el gran canó de tant en tant passa. És molt útil per això. I clar, tens un nivell 4 per allà donant voltes i o té una bona invulnerable o... A 3 polzades tingues un orc que li faci compte senyor, encara que estigui fora de la unitat, que la parti sigui fora de la unitat. Crec que és de Saintra, No ho sé, ho mirarem. Parèntesis. Vale, ja ho hem mirat. Sí, has d'estar dins. Joder, vale, doncs sí, o sigui... Clar, que és com la catapulta, també pots intentar caçar algú, però clar, es dispersa moltíssim. O sigui, tens crec que són un 33 de que caigui, perquè són... Sí. Són 2 cares amb la mirilla. 2 punts, i l'altre són fletxes. Llavors, clar, tens l'altre dalt, que és com poder se'n va, jo què sé. A la Xina popular. 6 polzades, 10 polzades. Sí. El gran canó és boníssim. Si heu de cardar un enginyer a la llista, el cardeu a la dotació del gran canó, per repetir problemes, que no exploti, val? I per repetir el rebot, perquè no es clavi. Llavors, bueno, que és el mateix. Sí. Llavors, crec que hi havia com una fórmula màgica, que és com sempre, quan dispares a blocs, has de disparar a 8 polzades per davant. A 6 polzades. Entre 6 i 8. I monstres i coses amb peana grossa a 8 polzades. Sí. És com una regla... La gent que juga a 8ena, com només d'estimar, és com no disparo a 4,5 polzades, perquè bàsicament si sumes com l'estadística és el que dona que és més eficient. Però tu has de fer a ull tirar-ho una mica endavant. Que és com 10 centímetres endavant. Entre 15 i 20 centímetres endavant. Sí, 20 poder és massa, però 10-15. Sí, perquè el rebot que et farà t'acabarà d'arribar. Vale? Llavors és com... Si és una cosa amb peana petita, vull dir, un monstre amb 50/50, a vegades li passes per sobre. Vale? Llavors és com has de tirar com més endavant per intentar que el rebot el pilli. Vale? Però clar, quan allò travessa alguna cosa és demolidor i encara que no el matis, amb que li facis 3 o 4 ferides és que ja el deixes tremolant, saps? Vull dir, pots acabar de rebentar amb arcabussos i tal. Però bueno, gran canó, gran persona, vull dir, ens encanta. De lo millor que tenim d'artilleria anem a lo pitjor que tenim, que és el morter, vale? El pobre morter. El morter és dolentíssim, vale? L'he intentat jugar diverses vegades, l'he intentat donar-li la volta, dir va, vinga, va. No, és com... Contra Skaven està bé. Contra certes coses pot arribar a funcionar contra Imperials. Clar, però és força 3 i no en una armadura. No, té AP menys 1 que dius, vale, o sigui, si és tropa lleugera ja li faràs... Jo et diré que opinió poder impopular que és com hauria ser com una catapulta. Plantilla petita, però força 4 i que no és d'armadura. I ja està. Van intentar fer la cosa del Paguà, plantilla grossa, ja que la tenim, i la pólvora i tal, però que al final fas que sigui com tan lleu, que és com... O sigui, l'he tirat sobre goblins i n'he matat un o dos, saps? Ja per començar, això amb totes les plantilles, si la plantilla toca el 90% de la peana, igualment vas a 4, perquè és parcial, no és total. Llavors és com gairebé... Aquests fan molts totals, però que en força 3 després el filtre és aquest. A 4 és per ferir-lo i que encara pots salvar. Llavors, clar, és com... Això, com goblins, esclaus, Skaven... Esquelets, zombis... Si fos una catapulta que és com... Es dispara igual, la taula és la mateixa,
El Misfire és el mateix? Crec que el Misfire és el mateix. Sí, és el mateix. És el mateix? T'arriba i et pilla i et xafa i ja està. Però ja tens el canó per obrir xapa. O sigui, entenc que no els donessin una catapulta literalment. Però funciona diferent. Però és tan raro que dius, realment feia falta, vull dir... No sé, si us fa gràcia el podeu jugar. Jo de tant en tant el trec per no posar sempre el canó. No, i fins i tot que hagués sigut una mica més car, però que si hagués fet una ferida amb força 3 i tal, o dugues, o alguna cosa que causés un pànic. Clar, algo així com que és incendiari, o foc grec, o algo així. O sigui, més que això, que és com aquesta regla que és com... Sí, que això fas pànics. Que ve com de 40.000, també és com els cranis. De fet, fins i tot per 25 punts, que fos com lo dels funeraris, que si fas una baixa fas un pànic. Sí. Bueno, això, que és com ferides flamígeres, saps? Que causes pànic auto. No, però vull dir, en el sentit que causes pànic. No que siguin atacs flamígers, Sí, però perquè al final és com t'estan bombardejant i és com el cos a terra. O fins i tot, que crec que això ho tenen els nans del caos. Que el teu següent torn és com carregues la meitat del teu moment i no pots marxar. Sí. Això estaria superguai. Però van dir, farem la plantilla grossa perquè en aquest joc la gent vol tirar daus. I van dir, bueno, doncs, clar, és com ara imagineu Imperi que amb el morter tinguéssiu control de moviment. Estaria superbé perquè fa que els teus cavallers poguessin carregar un vols o que els cuirassers i estaria molt guai. Però van jugar la carta d'avorriment. Plantilla de merda. Ja me joderia tenir el canyó Earthshaker dels nans del caos, D'aquí 20 anys, quan fem l'edició... El sacseja terres... Això per la campanya ho mirem. La campanya fem amb els coets aquells. Però bueno, a morter, dolentillo, què hi farem, tu? Ens queda una cosa, però de moment no en parlarem. We're not gonna talk about it. Vale? Hi ha un perfil també bastant dolentillo per anar en línia amb el morter, vale? Que és el mestre enginyer. El mestre enginyer és un tio raro. El mestre enginyer és un heroi de 50 puntacos, vale? Que té el perfil de tropa, però té 2 ferides, vale? Que és com, vale, gràcies. No té ni projectil 4, saps? Per no tenir, és un tio de llibres, vull dir, no ha sortit a cardar tiros ni de conya, vale? Què té? Mestre de balística, que és que si forma part d'un gran canó morter, no una altra cosa de la que ara parlarem, i treus problemes, ell pot repetir el dau d'artilleria perquè poder no explotis, vale? Està molt bé, vull dir, si vols cardar un gran canó i vols pagar 50 punts més, que és un 50% del preu del gran canó, cardar un mestre enginyer perquè no t'exploti, sí, que ningú et tregui la il·lusió, vale? Però vull dir, ja posats a fer, jo pagaria un altre canó, vale? El tio pot tenir una retaïla d'ítems que ara parlarem, que són armes d'enginyer, però clar, ja és pagar-li encara més punts, de 15 a 20 punts més, perquè el tio acabi valent 70 punts, vagi amb boles i valgui pràcticament com un altre gran canó o com un morter. O sigui, equipat et val 5 punts menys que un morter, dius, doncs paga un segon morter. És que això realment, o sigui, també sisena, desconec cinquena, perquè no he jugat aquella edició del dimoni. Del dimoni. No, però és com... Clar, sisena, com van intentar fer com un apropament més històric, van fer com una sèrie de personatges que estan entre un sergent i un heroi. I tant que està com un sergent, aquest pobret. I només va ser al principi, vale? Perquè va ser com els Peix Verdes, bueno, al final com tens, que sí que Dizzy Max van dir, perquè tens obres personatges i tens 3 milions, perquè tens salvatges normals, negres, nocturns, normals, silvans. Canvien 2 regles. Però, per exemple, aquí va sortir el mestre enginyer, amb nans va sortir el mestre enginyer i amb els foscos va sortir el mestre de les bèsties, assassins a part. Que és dolentíssim, mestre. Però tots 3 són com personatges de suport per la cosa curiosa que té el teu exèrcit, que és com la cosa curiosa que té Imperi és la pólvora, molta artilleria i de pólvora, la cosa que tenen els nans, això, i la cosa que tenen els elfs foscos és monstres. I van dir, doncs, com no podem fer un enginyer de monstres, fem un mestre de les bèsties. Sí. I són aquests perfils que és com segurament només pots pagar 25 punts objectes màgics amb aquest. No, pots pagar 50. Aquest és una raresa. 25 aquest és una raresa perquè no pots pagar 50. A setena li van treure els objectes màgics. Directament, fets que dius, és un enginyer, tampoc ha d'anar amb una espasa màgica. Però llavors, que és com aquest perfil, ja més endavant en l'edició va derivar en fumades de workshop com el mestre, bueno, com l'enginyer dels Skaven, que és com no pots portar objectes màgics o poder no pots, però tens una armeria pròpia d'objectes mundans que actuen com màgics. Que et fan ser un mag, saps? Llavors, clar, que és com això, et carden com l'anul·lació de baul i te la sua. Per què? Perquè, bueno, perquè... Saps què vull dir? I clar, d'aquesta manera ho van com trampejar, que és com si ara... que és com ja li pots pagar armes, però no són les mateixes. No és una pistola pedra bruixa màgica. Llavors és com alguna cosa ho van corregir més tard de l'edició,
Però hi han d'aquests que són rareses, jo ho dic sempre, i ho direm sempre, el mestre de les bèsties és el pitjor perfil d'heroi del joc, i jo sostindré que el mestre enginyer el segueix el segon per punts, per estats, perquè per mínim dona-li balística de 4, pobre tio, que els sergents d'arcabussers i sergents de cuirassers tenen 4 i ell no, saps? I dius, a veure... Pues és una rata, No ho sé, no em sona, crec que no. Crec que té... Pot ser que tingui... Fuck, ara venim. Vale, sí, té 4. Efectivament té 4, o sigui, té 4. Era rara. Ja està. I a part, el Warhorse, que sabeu, a saber que... No, perquè crec que en el personatge... Quan hi arribem, però crec que el del personatge fan que tingui 7 perquè ja té la barda o alguna cosa. No sé què collons li passa al Warhorse de la pàgina 26 allà. Ara tindrà combat 5 o alguna tonteria. Warhorse. No, mou com un humà. Està bé, és un cavall coix. I pesa el cul. Vale. Bueno, sí, doncs té balística de 4, és fantàstic. Bueno, és el que deia, és acabar, i m'he dit, entre un sergent i un heroi. I un heroi, vale, doncs té una ferida més. Que és com, també anava a dir, a destacar, un amic nostre, en Jordi, un dia va portar una llista com temàtica napoleònica, que és com no portava com herois amb objectes màgics ni res, i va quedar 2 d'aquests. Sí. I, hosti, clar, també una llista de nul, de molta artilleria, o sigui, eren blocs d'artilleria i cavalleria, i era com molt napoleònic. Sí. I amb aquest tipus de sentit, o sigui, com de llista, encaixa prou. Ara bé, és com l'excentricitat. Tu si vas a un torneig, això no ho vols jugar. Això no ho veuràs. I si tinguessin accés a una armeria superboja, com crec que era setena, que tenien coloms bomba i la muntura mecànica i tal, dius, vale, fino, però és com segur que és com tindrà alguna tonteria. Però clar, l'altra cosa que és com aquest tonto, si repeteix un dau, llavors no pot disparar ell. No pot disparar. I com que són totes les armes, o sigui, totes les armes d'artilleria que ell dona l'habilitat de repetir, són d'estimar, per tant es disparen abans que les armes normals. Llavors, ja ho hauràs vist, si has tret problemes, el faràs servir per repetir perquè no vols que t'exploti el canó, i llavors, durant la fase de disparo, ell no dispararà res. Vale? Té 3 opcions, són aquestes, les tenim en un moment. Pot dur la pistola del sergent de cuirassers o d'arcabussers, el rifle del sergent de cuirassers, el rifle o el Hogland, que el Hogland val 20 puntacos, arriba a 36 polzades, que això són un punyau de centímetres, són com 40 o 50 centímetres. No, seran 90. O 90, és 90. Té força 4, moure o disparar poder de penetració, és un arcabús, però té, en castellà ho van traduir com allà on posa l'ull posa la bala, però és precisió científica, que és tries qualsevol mini que vegis, que pot ser campions, membre d'una dotació, un tio que va en un carro, o sigui, un personatge que està suelto, és igual que sigui un personatge independent que està al costat d'una unitat, et fots un menys 1 a l'impactar, ignora el menys 1 perquè el tio sigui un fustigador i li cardes un tiro, que aniràs a 5, perquè vas amb un Hogland i estaràs a llargues. Anava a dir, literalment, bueno, no és tan bo, però això és com el cop de cap dels Orcs i Goblins, És com un encant. O sigui, això realment és un encanteri que és indispensable, que també vas al 5. Sí. Que al cop de cap vas al 7, però... I no es pot beneficiar de compte senyor. Amb abast de 70. Amb abast de 70. Clar, però el cop de cap ignora armadura. Això fot menys 2. Clar, que si és un mag te la pela. Però bueno, clar, que realment al final, que és com a no sé que sigui... Jo, per exemple, ja quan juguem als Orcs ja ho mirarem, Sí. Però que és com jo ho tiro a sergents de cavalleria o a sergents o algun mag tonto, alguna cosa que està com mig amagat, i en canvi amb això... Pots... Que és una tonteria perquè mai jugaràs un enginyer. Sí. Però per un sergent tonto que també anirà sempre a 5 i tal, està molt bé perquè és com... Clar, hi ha el tema que és aquest fusell el pot dur el sergent dels arcabussers. Clar. I també impacta 5 a llargues, a 4 a curtes, que curtes de 90 centímetres... Són 45. Clar, o sigui, si tu t'has acostat gaire amb el porta de batalla un capitat, que ardu pim a 4 i no li fas compte senyor, saps? Clar, i és com... O sigui, és com una... O sigui, jo això... A vegades funciona, a vegades no, però... Jo això, veient tal com està i tal, jo m'ho veig que és com un encanteri. Això és com si fos un portaencanteris. A 5. Bueno, clar, ho has de tirar tu, no és automàtic, però no t'ho poden dispersar. Clar. Que aquí entra molt bo, si portes un mag de cels i has tret l'espel de repetir, que tothom juga. Ho cremes per impactar i dius, vale, pues jo què sé, o sigui, ha passat... O per aquella bala de canó que ha impactat i tires per ferir, treus un 1 i dius, gràcies a Déu que... Clar, i acabes d'allò. Però jo això ho he fet servir a vegades en tàndem, per exemple, amb un mag de la mort, que té un espel que també li treus una ferida directa a un heroi,
i el mateix torn és a un general Hawkland, o sigui, el d'això li robes la ferida, el Hawkland li acaba de cartar un tiro i el mata. A vegades passa, vale? Però generalment casos de nínxol. Vale? Vull dir que l'enginyer pot anar a cavall, per si volguéssiu cardar-lo a cavall, podríeu cardar una pistola a repetició, però fa exactament el mateix que un tirador i val 40 punts més. O sigui, no ho feu. El foteu en el tirador dels cuirassers i punto. L'única última altra cosa de l'escola d'enginyers que ens queda parlar és el terrorífic Hellblaster, que és el canó de salves, vale? Que el canó de salves tothom el coneix, tothom l'ha patit i si jugueu a Imperi tothom li encanta, vale? Vull dir, és una cosa tope volàtil, molt temperamental, vale? És un canó que dispara 3 vegades el dau d'artilleria. Si feu servir el que toca, que és el de polzades, no fa falta que feu més càlcul matemàtic. Si no, heu de treure una taula. Heu de treure la calculadora del mòbil i el llibre segur que t'ho diu, et diu, mira... La taula dels elements periòdics. Si treus 25 impactes, no són 25 impactes, són 10, si treus 15 però impactes són 8... Ho has com de dividir tot. És una puta pinga, o sigui, el de polzades és el que diu el dau i punto. I ja està, saps? Perquè a més, clar, allargues... O sigui, el tema del Hellblaster és... Tu dius, disparo el Hellblaster, vale? Arriba a 24 polzades, que són 60 centímetres, vale? I llavors tu tires 3 cops el dau d'artilleria. Has de mirar primer si estàs a llargues o curtes, sí, perquè això és molt important. I tires 3 cops el dau d'artilleria, vale? Llavors, si estàs a curtes, és el resultat del dau 3 vegades. Intentes que no exploti, però aquí l'enginyer no hi pot fer res perquè això és experimental i si et treus uns problemes te'ls menges, vale? Llavors, si estàs a curtes, és el que et surt al dau, ho sumes i allò és el número d'impactes de força 5 amb AP -2, que es menja perquè és força 5, i poder de penetració, o sigui, ho volatilitzes. Si estàs a llargues, és el que treus al dau dividit entre 2, o sigui, si treus 8 impactes, són 4 impactes. És amb força 4 i poder de penetració. Que això és molt important, perquè a mi m'han jugat moltes vegades, fins que jo vaig descobrir això, aquest canó, estàs a 59 centímetres, mira, et baixo... 300 milions de tiros de força 5. 30 impactes de força 5 i jo del pal. Joder. Ara entenc els salves. Que poder per això el salves té aquest renom, No, o sigui, si el llegim bé, que jo quan me'l vaig pintar vaig dir, bueno, ja de què va això, me'l vaig llegir i vaig dir, vale, a 12, que són 30 centímetres, ets una màquina, una piconadora. Més llarg, ets una unitat d'arcabussers. No, ets un llançavires èlfic. Està bé, vull dir, està bé, o sigui, a llargues ets un llançavires èlfic. Sí. A curtes ets una màquina a matar. Ets una puta piconadora. Llavors, clar, què passa? El salves, bàsicament, té un factor que jo diré psicològic, tant per tu com pel rival, perquè el salves transmet seguretat, el rival li transmet terror... Inseguretat. Però què passa? El salves et pot ajudar, o sigui, et pot salvar una partida o te la pot vendre, saps? Perquè quan un salves de debò fa por, que és a curtes, vol dir que generalment serà cavalleria i et podrà carregar, saps? Si està a 12. Llavors, clar, què passa? Si de cop el salves s'encalla, et carreguen i te'l rebenten i t'entren pel flanc i allà no queda res. O poder, li ha fet tanta por al rival que no ha enviat res en aquell flanc, perquè ja el salves i estàs tota la partida fent així, sense mirar res. Molts cops el salves, jo a vegades em plantejo si disparar-lo o no, perquè a vegades allargues, dius, em vull arriscar a tirar 3 cops a la taula i arriscar-me 3 vegades a treure problemes perquè pugui explotar, poder per matar 4 gobos de merda, poder no, saps? Vull dir, poder el salves. Jo molts cops el moc, les 4 polzades que es pot moure a la infanteria de la dotació, aixequen els salves i es van a col·locar a un altre lloc. Vale? Llavors el salves, per mi és mòbil, perquè és com estar a llocs i va aginyant a la penya, i si no et volen entrar per un flanc perquè allà hi ha els salves, vale, doncs al torn 2 o 3 l'aixeques i te'n vas cap a la frontline i el plantes allà a cardar tiros. Vale? Bàsicament és això, és volàtil que flipes, tothom te l'intentarà rebentar, tothom l'odia, a vegades et salvarà partides, a vegades no farà res. Vull dir que... O sigui, és l'asa dels cops. És com... Quan hi ha el salve és com tu veus els salves. I és com, vale, com ho puc gestionar? Sí. I molts cops, com el seu abast tampoc és gaire gros, que no és com el canó, una catapulta, un llançavires, que és tota la taula gairebé, que te'l fiquen al mig de la línia. Llavors és com, vale, tinc una cosa que... Vol disparar? Si començo jo, me l'estaré menjant 3 tornitos. Així per empezar, 3 tornitos. 3 tornitos. Saps què vull dir? Perquè a part, si el teu rival és intel·ligent, ficarà, per fer-te com d'esquer, companyies lliures, sí. I compti destacaments perquè tu carreguis i compti És com al final de la pel·li aquella l'último samurai, saps? Que van fotent allà cartutxos i van fent així. Que no queda res. Que pot explotar.
Però jo crec que he vist aquesta cosa explotar menys vegades amb en John que no treure el kabum, perquè té una taula de... Clar, té una taula aquí que és de com, problemes. Sempre tens un 16,6% de possibilitat de treure problemes cada cop que tires. I tires 3 vegades quan el dispares. O sigui, això no ho tries 3 salves. De fet, els salves, igual que altres coses, però sobretot igual que les salamandres i aquesta, a sisena, l'únic problema que jo veig que té és que impacta automàticament. Sí, això això ara hauries de tirar per impactar. I s'arregla. Perquè no és una plantilla que has d'estimar, no. Això té o sigui, la dificultat és tirar un dau. Sí. Llavors, clar, jo crec que a setena i vuitena ho van arreglar, i crec que a Diolgul també, que és com simplement, això són els trets que fa, llavors has de tirar per impactar. I és un primer filtre. Que clar, és que si no, poden baixar 30 tiros. Clar. I clar, hi ha coses com fustigadors, com, jo què sé, pago una bandera de menjual impactar a distància, és igual, impacto automàticament. O sigui, realment és molt bo el canó de salves, perquè com que pots girar sobre el seu eix 360 i disparar, si t'entra, o sigui, molts cops jo, quan la batalla ja està avançada, torn 3, torn 4, està a segona línia, ja no pots disparar gaires coses perquè tothom està lluitant, però si t'entra alguna pels flancs, ell es gira i et fot allà una descàrrega i no queda res, saps? Bueno, i que la passa cosa el que és com... i no queda res. I que no té com aquesta dificultat d'haver d'estimar, que és com... Igual que les salamandres. Les salamandres a cinquena anàvem amb una plantilla. I no sé si el 2003, que van fer també com allò, com lo de la White Dwarf, també eren com una petita catapulta. Això no ho sé. I és com, i això està guai perquè és com... És que fins i tot, però és que fins i tot les catapultes no són impactes automàtics. Són automàtics el que és total, el que és parcial tu tires per impactar. I és un filtre, perquè normalment, si caus allà al centre, crec que són, vam comptar un dia com 5 totals o 6 totals i podrien 9 que són parcials. Clar, o sigui, realment, a setena crec que va bastant igual, però setena era el kit de plàstic doble que et feies als coets, que els coets és això, o sigui, crec que tenien força 5 i AP-3, però era la plantilla petita i es dispersava 2 vegades, perquè surten volant així, saps? I va ser com una mica la manera de dir, i crec que eren més baratos. No, però, o sigui, jo estic segur de que Diolgul a vuitena gairebé que també, i no sé si a setena tiraves per impactar. A setena no em sona. A vuitena poder sí, perquè a vuitena van canviar moltes coses, però a setena no em sona. O sigui, setena crec que era igualment bastant terrorífic. Tenir en compte, la seva taula de problemes és diferent de la resta, no pot repetir el dau de problemes amb un enginyer, com ja hem dit, perquè és experimental. Llavors és com del 3 al 4 al 5 estàs encallat, al 3 t'estàs 2 torns encallat, 1 i 2 petes, no només 1, 1 i 2, perquè ets experimental. La cosa bona, 6, la salva que estaves disparant ho descarrega tot i totes les salves que et quedessin ho descarreguen tot. Llavors, si a la primera salva que tires treus problemes i treus un 6, cartes... Que mai t'ha passat i tampoc està gravat. Mai t'ha passat i no està gravat, exacte. A l'últim Battle Report, anava a mirar. Et baixen 30 tiros a curtes o 15 tiros a llargues, saps? I al següent torn tornes a disparar, saps? I poder et torni a passar. Passa més vegades de les que semblaria i es ventila unitats enteres i l'altre es queda amb una cara que dius, bueno... Sí. I l'altre són 3 d'artilleria. Sí. Bueno, o sigui, està molt bé. Està molt bé. I suposo això ja quan fem anàlisis de llistes i tal ja ho acabarem de veure. Ja acabarem de mirar què fan. També l'únic que té és que és singular, llavors competeix amb els flagel·lants. Sí, que és la nostra última tropa de flagel·lants, que és la vostra altra opció de singulars, és la 0-1, que són aquests bons homes, els flagel·lants de la fi dels temps, vale? Són molt bons a sisena, són una 0-1 i són immunes a desmoralització, que no és immune al pànic, que no és immune a por, que no d'allò, immunes a desmoralització, literalment, o sigui, els hi pela tot. Valen un punt menys que els grans espasers, valen 11 punts, que no 12, no tenen armadura, tenen habilitat d'armes 2, tenen força 3, però tenen R4, i tenen 2 atacs. Llavors, clar, canvies l'armadura per R4, que està molt bé, perquè en certes coses és millor tenir resistència que no altres coses. L'habilitat d'armes 2... O sigui, anava a dir, és molt millor no salvar i tenir R4 que tenir R3 i lleuger. Efectivament. Bueno, a veure, sí, però jo els comparava amb els grans espasers que et salven a 4, perquè valen un punt menys. Però, clar, l'habilitat d'armes 2 et fan A4 contra tothom, hasta Snotlings, però tens 2 atacs. O sigui, l'únic que t'has de preocupar és elites èlfiques i nanes i caos. Sí, que passa aniràs al 5, perquè és més del doble. Però, recordeu la taula, dilluns i examen. I examen. Però com que porten batolles,
que és a la primera ronda de combat carreguis o siguis carregat, tens força 5. Clar, tenen dos atacs. Llavors estaràs allà cardant ventallades. Pots ficar un sacerdot guerrer amb aquests? No poden portar res de personatges. És que aquí a la il·lustració es veu. Ni un sacerdot guerrer, no, aquí enganya. Poden tenir un sergent, que és un profeta de la fi, que té 3 atacs, i ja està. Però generalment no el vols. Vull dir, vols més cossos, perquè aquests tios tu els cardes allà i te la pela tu que guanyin com que no guanyin. O sigui, estan per perdre, per parar coses que causen por, coses que piquen molt i tal, tu els cardes allà, que s'ho mengin. O sigui, si te'n queda un... Són com la versió millorada dels grans espasers. Ho són. Per això són 0-1 i són singular. Perquè em fots una unitat, hi ha cavalleria allà al costat, aquests ho paren, és que en queda un, és igual, a la cavalleria carregarà pel flanc i no deixarà res. O sigui, aquests tios són... oli en un llum. A mi m'encanten, tenen múltiples usos al mig de la línia, als flancs, com els voleu fer servir, però només teniu una unitat. Llavors, jo tampoc les faig molt grans, les faig a vegades de 10 de 12, i cuidado amb els carros i amb projectils de força 4, perquè ja valen els seus punts, llavors si te'ls maten a distància i no en queda cap, sí, però igualment els carros vas a ferir el 3, que tampoc és... Ja. Bueno, però clar, fan molts impactes, pum. No, és que l'última partida els carros anaven rolling hot. Però bueno, els flamants tampoc tenen massa truc, vull dir, sempre els podreu fer servir, són bons i fins i tot si podeu carregar amb ells, perquè estan guardant un flanc, ningú els va carregar, i una unitat mare de batalló para algú, els flamants poden carregar allà i et baixen 10 atacs de força 5, i poder no queda res. Fins i tot pots fer la clàssica de torneig de sisena de fa 25 anys, que era fer la conga, i vas fent-lo de serpentear per anar esquivant coses, i llavors que et carreguen, bueno, poder et veuen gairebé que només per davant, carregant per davant, no t'arrasaran, i clar, el teu rival ha deixat exposat com 2 flancs. Bueno, i et pica un o dos tios que et mataran, un o dos flagel·lants per torn, en tens 10 tota la partida. Allà. Bueno, però la cosa és que llavors, que si estan aquí al mig amb la conga aquesta, tu carregues aquí amb la cavalleria, carregues aquí amb... Saps què vull dir? O sigui, està lleig jugar-los en conga, els flagel·lants. O sigui... Però si algú juga nans, jugueu-li així. Si us juguen silvans, també. Si us juguen llengardaixos, també. I si són els de setena, encara més. I si juguen Bretònia, encara més. Però està lleig fer la conga, o sigui, jo ho considero comportament poc esportiu. Però són aquestes coses que feien antes, igual que allò dels matadors nans i tal. De fer-los amb una línia i en mates un per torn i t'estàs tota la puta partida allà xafant psicòpates. Sí. Però bueno, és això. Llavors, això és una mica tropes, hem fet. Llavors el proper dia parlarem d'herois i objectes màgics i una mica de configuració de llista i de la resta de coses que ens queden i de la màgia, que bueno, tenim més sabers o sigui, tenim tots els sabers, però alguns els aprofitem més que d'altres. Vale? Doncs res, mori l'imperi. Visca l'imperi, morin els pells verdes llaviscosos. Això no m'ho dius, la taula. I res, i esperem que el següent no tardi gaire a ser gravat i pugueu fer-vos unes bones llistes d'imperi. Així que res, visca el Warhammer. I visca Catalunya.